Bé, un dia van començar els consellers, alcaldessa, alcalde, aquells que han vingut avui a conèixer els resultats d'aquest projecte ObiWeb, com a sabeu, un projecte rebutjat per l'IRTA, per l'exerciment laboral, per l'exerciment biodiversitat, on hi ha els grans sostres d'entrega de la renda aquesta iniciativa que neix de la voluntat del govern també de començar a treballar en la diversificació de l'economia de l'Estat en el sector dels estats de caure. Aquí, com Vilamós, l'Ajuntament de Vilamós, les principals recursos, hi ha assumit també l'implementació d'aquesta rama comunitària. Doncs, vedrem que han estat posats de projecte que ja han dat els primers resultats i adheramos a Luis Santavet a començar a treballar en replicar aquest tipus de projectes en altres pobles de la Balear. Al final, el que se tracta és de recuperar els maneig de bestiar que hem passats, també els experiments del segle XXI, entre com a digui també a començar a diversificar, a augmentar la nostra economia i enfrontarem a reptes que ens planteja aquest canvi climàtic. Avui veiem tota la sèrie de possibilitats que han vingut de les gestió d'un peixeu, la pròpia comercialització o possible comercialització dels productes que se'ls generen. Per tant, agrair també a l'IRTA, l'Ajuntament de Vilamós, de Vallet. Ara començarà la web Shorts, que és una web. La comunitat de Madrid s'escola d'un projecte únic que se va estenent a les novel·les de streaming per al paisatge. De morir si ell mai tinc un profitus, de conèixer que hi ha de tot el mes, que hi ha de Antoni, que posarà més. Gràcies. Però, el projecte el que farem és posar un vídeo. Ja que va ser, el posarem. Tornarem a posar el vídeo. Hem de comprovar. Hem de començar. Ahí de escena. Però s'hauria de sentir tot. No se fa tot allà. És un paper de vídeo. Això és tan simple. És francès, això és d'aquest tant de so. Els micros aquests. Si apaguem el micro, això és un micro, no? Aquí li has dit que les coses digitals, que està aquí apagat això. No, però això és... No, això serà la veu de això. A veure. Mira, anem a veure això. Altavoces USB, sí, sortirà per l'USB, és per això, perquè estava apagat. A veure, vinga, tornem a provar. Tornem a provar, Toni. No? Però això no té res a veure. Ens veiem això, però... Jo no entenc.
Això ho hem provat abans de funcionar-lo bé, però no molt complicat. Bé. I com una Projecte que ha tingut un complexitat, no sempre perquè treballen amb treballs per fer la part de l'UEC és poc amanaments i el que intentem és veure com s'ha remenat pot ajudar a allò territori i disminuir els incendis. El punt fonamental per l'organitzar en nova tecnologia, que faciliti l'enfanyament del ramat, és essencial perquè al final el 90% del pressupost d'aquest projecte va a pagar científics, diferents centres de recerca que estan intentant entendre des del punt de vista de com funciona aquest ramat i com aquest tipus de ramats poden ajudar a mantenir el nostre espai. Tinc un ramat d'aquí de 150 ovelles i unes 30 cabres. Les ovelles són de raça aranesa i raça ripollesa. Les cabres són de raça de la Florida. Estem tot l'any pasturant pels voltants de Vilamós, que ja massa forestal i evitar que aquestes desgràcies de llavors que no pugui avançar. Un projecte com Mobile Web en Vilamós, al final, neix de la idea de poder preservar el nostre entorn. Els anys 50, amb tot l'entorn de Vilamós, eren camps de conreu, vam treballar-hi els bolígrafs a hores de l'abandonament. Finalment, neix la idea de poder crear el ramat de titularitat pública que hem els pioners en Catalunya i finalment pensar que tocarem de les llums i que avui de metre en l'agricultura. No és només veure com fan aquest ramat completament diferent a com havien sigut els ramats tradicionalment, sinó també intentar aplicar els sistemes que ja teníem molt de gent que treballava el ramat en aquelles muntanyes anys de temps, doncs intentar recuperar el coneixement. Bé, ara sí. Doncs el que diu el vídeo, no? El projecte Oliver.dat és més que un projecte de Vilamós. El projecte Oliver.dat es va plantejar com un projecte científic que volia que servís d'alguna mena de llibre blanc per totes aquelles persones, sobretot aquells territoris, que tenien problemes similars als que podíem tenir a Vilamós. És a dir, al final, el que estava passant aquí a la Vall d'Aran està passant a molts llocs, i és que s'està abandonant el territori, sobretot s'està abandonant l'activitat al territori, i aquest abandonament de l'activitat del territori fa que el territori canvi. És a dir, al final, allí on hi havia un posat de pastures, zones boscoses, etc., mantinguda per activitats ramaderes, segles d'activitats, aquesta activitat va retrocedint, aquelles terres deixen de cuidar-se i creixen la natura avança i creixen altres coses. I les altres coses comencen sent matolls i acaben sent arbres. Llavors, aquests arbres amb el temps seran un bosc madur. Però fins que no arribin a ser un bosc madur, estem en un període i si ens trobem en gran part dels boscos que tenim actualment a Catalunya, que són boscos joves. Els boscos joves són caòtics, estan mal organitzats i tenen problemes seriosos. Per què? Perquè el bosc, a poc, va madurant a través d'anar seleccionant aquells membres que funcionen i aquells que no funcionen. I això està al llarg dels anys. Fins que això no passa, durant aquest temps el que tens és un bosc molt estressat. Perquè hi ha masses individus per les característiques
de pluviometria, de nutrients, de sol que pot tenir aquell lloc, i el que tens és que tots els elements que en aquells boscos estan subalimentats i amb risc més gran de patir doncs, quan hi ha sequeres, quan hi ha grans períodes de temperatures molt elevades, etc. I per això, ara mateix el problema que tenim és que moltes grans, o una gran part de Catalunya, allí on havíem tingut aquests mosaics, estem substituint-ho per uns boscos que ja no estem cuidant i s'augmenta moltíssim el risc de grans incendis. Uns incendis a més de nova generació que s'ajunten a unes condicions climàtiques que fan que siguin especialment violents. Davant d'aquest escenari, el que planteja el que ho he apuntat és d'acord, allí on no arribi l'activitat primària, és a dir, allí on realment l'abandonament de l'activitat ramadera sigui ja tan consolidat que sigui molt difícil tornar a posar-hi un ramat privat, mirem de veure quines possibilitats ens dona des del públic de posar un ramat a fer aquest tipus de gestió forestal o fer aquest tipus de gestió de territori. Partint de la base que aquest ramat ja tindrà unes condicionants, o ja tindrà unes condicions diferents a les que té un ramat privat. El ramat privat, la seva principal funció és créixer, fer llet, fer carn i fer que aquella persona s'hi pugui guanyar la vida. Un ramat públic que té com a principal funció fer una gestió del territori, té com a principal funció fer aquella gestió del territori. Per tant, així com un ramader privat, quan veu que les seves ovelles o les seves cabres no poden alimentar al 100% amb la gran qualitat d'herba que hi ha, les mourà i les portarà a un altre lloc on hi hagi una qualitat d'herba millor. En una gestió del territori, el que necessites és que els animals es quedin allà on tu vols que facin la feina. I això vol dir que va en detriment d'acord que aquells animals puguin menjar al 100% o arribin al 100% del seu potencial genètic. Jo sempre dic que al final la capacitat d'un animal per créixer, per fer carn, per fer llet, és un 100% i aquí li has d'anar restant coses a mesura que els hi vas complicant la vida. Si tens molts animals per la quantitat d'herba que tens, els allunyes el potencial genètic, si tens un mal maneig els allunyes el potencial genètic, i això sempre ho explico als ramaders, em parlo de factors d'estrès, d'acord, que com més factors d'estrès tu li poses a un grup d'animals, més l'estàs allunyant del seu potencial genètic. Doncs aquí, en aquest ramat, nosaltres intencionadament els estem allunyant del seu potencial genètic perquè el que volem és que gestionen territori, no només que creixin, no només que facin llet. Per tant, això ens planteja un nou paradigma de com serà aquest tipus de ramats. Un paradigma que ens plantejava un projecte en el que necessitàvem abordar tot allò que implica aquesta idea de posar un ramat públic gestionat a l'entorn. De tota manera que vam dividir el projecte en diferents pilars, en diferents blocs. Avui parlem de tots aquests blocs i farem un tastet dels diferents resultats que surtin de cada un d'aquests blocs. Hi ha un bloc que és el bloc animal, coses que jo o un altre ha de tenir en compte a l'hora de posar un ramat d'aquest tipus. Primer, quina genètica? Tenim una genètica local? Sí, doncs intentem recuperar la genètica local que té un valor afegit que no tenen genètiques que venen d'altres llocs. Quan posem una genètica local n'hi ha prou en posar-la? No. És bo que aquesta genètica local es pugui comparar amb una altra genètica. Per què? Per identificar quins són els punts forts i identificar quins són els punts dèbils d'aquesta genètica. De tal manera que puguis fer un programa de millora genètica al futur per millorar aquesta raça autòctona. Hem dit que el ramat es maneja diferent. Per tant, que hem de veure quin maneig sanitari, quin maneig reproductiu s'ha de fer en aquests animals, que s'adapti a aquest tipus diferent de ramat que ha de fer una gestió del territori. Per tant, tenim tot un bloc animal que anava en aquesta direcció. Una segona cosa que volem fer és atraure nous pastors i atraure a la gent jove a fer una feina que ancestral s'ha vist com molt difícil i molt sacrificada. Les noves tecnologies estan aquí per ajudar-nos en aquestes coses. Per tant, hi ha un segon bloc més tecnològic que té dues vessants. La primera, intentar aprofitar aquesta tecnologia per veure si podem manegar millor el ramat d'una forma més senzilla i si aquesta manera d'utilitzar la tecnologia fa que ser pastor al segle XXI sigui més atractiu per a les noves generacions per veure si atraiem nous pastors. Segona, si podem fer servir aquestes noves tecnologies per monitoritzar els animals.
d'acord? Per saber on són els animals, on pasturen, com funcionen. I això transmet a les autoritats competents, transmet-ho a la administració, però transmet-ho sobretot també al consumidor, al ciutadà. Que el ciutadà pugui veure en una pantalla la feina que estan fent aquests animals en mantenir el territori. Aquest serà el pilar 2, que és el de tecnologia. Un pilar 3 que es diu persones. I persones són els pastors. És a dir, si volem que realment hi hagi pastors al segle XXI, ens hem de preocupar de com han de ser aquests pastors i com han de fer atractiva la feina d'aquests pastors i com hem de formar aquests pastors en aquest nou entorn de serveis ecosistèmics, de manteniment del territori, etc. I en aquest sentit ens vam plantejar, i encara ho plantegem avui en dia, d'acord, que Vilamós hauria de ser una mena d'espai de formació de pastors. Un lloc on formar pastors no només amb l'ús de noves tecnologies i la visió aquesta de manteniment del territori, sinó en que serveixi un camp de proves per joves pastors per veure com manegar un ramat d'ovelles, un ramat de cabres en aquestes condicions. I aquí serà el bloc persones en el que també hem intentat recuperar coneixement ancestral, hem anat a buscar pastors jubilats, ens hem preguntat com feien les coses abans per no perdre aquest coneixement i ens hem associat amb la gent de Somiedo, en el que hem fet un intercanvi de ramaders que han anat a Somiedo, que han anat a Astúries i ramaders d'Astúries que han anat cap a la Vall d'Aran. D'acord? Ho explicarem una mica més endavant. Un altre bloc és com a producte. D'acord? Si volem que això funcioni, necessitem que el producte es valoritzi. Des de la pandèmia, d'acord, el consum de carn d'oví, de petit remuant, no s'ha recuperat. Va baixar en picat i no l'hem recuperat. I hem de ser capaços d'arribar al consumidor, de fer-li entendre els valors fonamentals que tenen aquesta carn, en quant a fixar persones al territori, en quant a mantenir el propi territori, en quant a que és un tipus de producte que és el que segurament més encaixa amb el tipus de natura, amb el tipus de paisatge, amb el tipus de vegetació que tenim al territori. Espanya, en general, és un país de petits remuants, és un país en què l'espècie natural que hauríem de tenir pasturant a les nostres entorns són cabres i són ovelles, i les estem perdent. Llavors, hem de veure com valoritzar aquest producte, com donar-li. Però què podem fer que no hem fet fins ara amb aquesta carn de xai o amb aquesta carn de cabrit? Què es pot fer? Quins nous productes poden sortir? Quines noves presentacions? Com podem potenciar que això funcioni? I quina, ja veureu que parlem de logos, parlem de com fer nous productes, quina dimensió li podem donar a aquest nou producte de Vilamós, d'Aran, de producte produït amb aquest objectiu de mantenir territori. Després hi ha un altre pilar que és molt important, que és l'entorn, de quin efecte, hem parlat de paisatge, mantenir territori, doncs anem a quantificar això, anem a veure si podem quantificar quins són els serveis ecosistèmics que fan aquests animals. És un objectiu més a llarg termini, és a dir, en els primers 2 anys de l'ODIUEC el que veurem és una primera aproximació cap a donar aquesta valorització que està buscant molta gent, d'acord? I això és un treball que seguirem fent els propers 3 anys, d'intentar quantificar, d'acord? Quin és el valor que té tenir un ramat treballant en un territori per mantenir aquell territori enfront als riscs d'incendis, per mantenir aquell territori enfront a la degradació que es pot produir quan hi ha abandonament. Hem de tenir en compte una cosa. Tenim molt clar quin és el cost de fer entrar una brigada cada 5, cada 7, cada 8 anys en un territori, destrossant tot, d'acord, i tornar a començar de zero. Això ho tenim clar, ens fem quasi més val. D'acord? El problema és que no ens donem compte que si en comptes d'haver d'entrar cada 7 anys a cremar-ho tot, d'acord, per mantenir aquell territori, ho podem fer de forma sostinguda en el temps amb un ramat que ho va mantenint any a any i som capaços de quantificar quan val aquell ramat any a any, que us ho dic ara, aquell ramat any a any és més econòmic que cada 7 anys fer-ho altre. D'acord? El que passa és que aquell pressupost per pagar el 7è any no ens el plantegem, pagarem perquè ho hem de fer i posarem els diners allà, el que hem d'intentar entendre és que aquell any per any també té un pressupost i també l'hem de saber pagar.
que sortirà més econòmic, però ens costa més entendre que hem de pagar cada any per tenir aquest ramat que no pagar de cop i volta, com veiem el risc d'incendis molt a prop, de pagar de cop i volta una muntonada de diners per netejar el territori que no s'ha netejat abans i que no s'ha cuidat abans. Aquest és el plantejament que hem de fer. Quin és el retorn econòmic que té aquest ramat en quant a reduir el risc d'incendis i quin és el retorn que té aquest ramat en quant a mantenir biodiversitat en un entorn. Dos indicadors importants per fer, per exemple, anàlisi de cicle de vida. Un altre entorn era el legal. El legal tenia dos grans factors importants a tenir en compte que els hem resolt. I eren dos dels meus principals problemes quan vam començar aquest projecte i s'han resolt. El primer és com fer entrar un ramat públic en un terreny o en una zona en la que no coneix el propietari d'aquell terreny o d'aquella zona privada. O, senzillament, el propietari no vol que hi entri el ramat. I tu necessites que hi entri el ramat perquè doncs això s'ha de resoldre d'una forma legal. Segona, com fer que un ajuntament que no té com a funció ser pastor, no té com a funció tenir un ramat, pugui tenir un ramat. I que això no interfereixi en els números de l'Ajuntament i interfereixi en els pressupostos de l'Ajuntament. Aquest era el pilar de l'ara. I finalment la sostenibilitat. La sostenibilitat, que l'explicaran els companys del CREDA, al final que ens diu és que tot aquell model ha de ser sostenible. Tot aquell model ha de ser per si sol, s'ha de poder mantenir en el temps. Hem de poder tenir que ramat que funcioni d'acord i que s'autopagui. Sigui a través dels serveis agrosimètrics, sigui a través de la carn o de llet que vengui. És a dir, hi ha una part del ramat que ha de pagar el propi ramat, amb el lloc que dona el ramat en forma de carn i llet, i hi ha una part del ramat no la podrà pagar. I aquí és on l'administració ha de pagar per aquells serveis agrosimètrics de mantenir aquest territori. I hem de veure quin és el balanç o com podem fer això perquè sigui sostenible al llarg del temps. Finalment, hi ha una cosa que és la comunicació, que per nosaltres ha sigut molt important explicar com funciona tot això. Bé, els membres del projecte són... Això és un projecte de recerca. Per tant, els membres del projecte són bàsicament centres de recerca. D'acord? Tenim 4 centres de recerca i tenim 2 administracions locals imprescindibles, el Consell General d'Aran i l'Ajuntament de Vilamòs. És on es feia aquest pilot. Per què s'ha fet l'Ajuntament de Vilamòs? Doncs perquè va ser l'Ajuntament de Vilamòs el que va dir, aquí podeu tastar això. D'acord? Per què ens ho van finançar? Perquè és important tastar aquest tipus de coses, perquè us ho dic, són solucions que han de permetre a moltes altres àrees del país poder tirar endavant en una situació que s'està donant molt jocs, que és l'abandonament de l'activitat rural i de la població a nivell rural. Quins són aquests 4 centres d'investigació? IRTA, que fa de coordinador i el qual avui represento, i després tenim el CREDA, que ens donarà un parell de xerrats avui. Tenim també la Fundació CETIC, que está en Oviedo, seguramente estáis en streaming, os mando un abrazo y un saludo. La Fundació CETIC és una fundació que ens necessitava especialment en el Pilar 2, ja ho veureu, ja en parlarem, i en el Pilar 3. I després tenim el CDCC, el CETIC, el Secretari Forestal de Catalunya, que també és un altre membre fonamental del projecte. Per tant, CTCC, CREDA, Fundació CETIC, IRTA, els 4 centres de recerca i l'Ajuntament de Vilamòs, que és el Consell General d'Aran, les 2 administracions locals que ens han ajudat en aquest projecte. Bé, el projecte s'ha acabat. El projecte es va acabar el 31 de desembre del 2025 i té uns resultats concrets. Ara comença un altre projecte. l'OVWeb.dat s'ha acabat i comença un altre projecte que diu OVWeb.sos. El .dat, com deia en el vídeo, era perquè volíem dades. El .dat era un projecte de recerca, d'acord? És a dir, l'objectiu OVI podia haver sigut càping. Tenim ovelles i tenim cabres, doncs va ser OVI. OVI perquè són petits remulants, WEC perquè estem intentant gestionar aquests ramats en contra dels riscs d'incendis, que WEC és foc maraners, que ho sabeu, el punt perquè estem fent servir noves tecnologies, el DAT perquè volíem dades. Era un projecte científic, l'OVWeb.dat. L'OVWeb.dat, el projecte científic es va acabar, ara comença l'OVWeb.sos. Quin és el gran objectiu del SOS? Fer-ho sostenible. El projecte OVWeb.sos, que us explicaré al final de la reunió,
en 5 minuts, d'acord? És un projecte que comença ara, que durarà 3 anys, i el que vol fer, bàsicament, l'objectiu final d'aquest projecte és que d'aquí 3 anys aquest ramat tiri per si sol, d'acord? Vagi per si sol, sigui sostenible per si sol. En 2 anys no podíem fer això sostenible per si sol, perquè ja vam plantejar el seu inici que seria un projecte de 5 anys. Ja tenim el projecte de 5 anys, perquè tots els blocs, queda el tard que s'ha acabat i els sòls que comencen a partir d'ara. Avui el que farem és explicar els resultats del punt d'aquest projecte més científic, en el que hi ha hagut, com dient, el quadre de recursos humans, més de 70 científics treballant per donar les idees. Llavors, 70 científics de diferents branques, i avui us farem un tastet de les coses que han anat fent o que han anat sortint perquè en digueu. Tots els resultats de l'Autovet.dat els trobareu a la web d'Irta Pirineu. Per tant, aneu a la web d'Irta Pirineu, us trobareu ja 2 projectes, de moment, un que es diu Autovet.dat, que està aquí dalt, l'altre que es diu Smart Contracts. Si toqueu a l'Autovet.dat, us sortirà un resum del projecte, d'acord, un vídeo, com el que acabem de veure, i una pantalleta o una pestanyeta que us dirà resultats del projecte Audioweb.dat. I aquí us sortirà un llistat de tots els entregables que tenim en el projecte, que són 84. 84 informes. Hi ha informes més complets, hi ha informes que són només una petita aproximació. La idea és que tu, juntant tots aquests 84 informes, tinguis un llibre blanc. De fet, l'últim entregable és això, és un entregable que és un 9.1, d'acord? Que és un llibre blanc de 1.300 pàgines en el que tu li presentes una escolta, vols muntar un ramat en condicions perfectes, doctor, que has de tenir en compte això. D'acord? I és com una petita guia de dir, val, què has de tenir en compte a nivell de gestió reproductiva, què has de tenir en compte a nivell de gestió sanitària, què has de tenir en compte a l'hora etc. I avui us explicarem alguns d'aquests entregables o alguns d'aquests resultats. Per exemple, d'acord, dins d'aquest bloc 1, d'aquest bloc animal, hi trobareu un que es diu 1.1.1, el primer de tots, que us l'explicaré una miqueta, que és alojamiento condicionado para el rebaño público de vacas y cabras. El títol és aquest. Què hi ha darrere d'això? Darrere d'això hi ha tota la història de com donar l'alta un ramat. D'acord? M'he intentat ser més específic perquè va ser tot un procés. D'acord? Tota la història que hi ha darrere de donar... Perquè hem de ser, també, i això és l'objectiu del projecte, ser molt transparents. Per explicar-li a la gent què es trobarà, d'acord, quan vulgui fer una cosa d'aquestes. L'Ajuntament no sé quantos què es trobarà quan vulgui fer una cosa d'aquestes. Ara, d'aquesta us ho explicaré una miqueta més. Després, vols animals per silvopastura? Com seleccionar un animal per silvopastura? Com fer una bona gestió sanitària d'un ramat? Com fer una bona gestió reproductiva d'un ramat? Vols fer comparatives genètiques, que és el que jo sempre recomanaria? Quina genètica em va millor? Vull recuperar una genètica local. Va, compara-la amb la que fa servir la gent i mira veure què és el que em falta. O mira veure quins són els seus punts forts, quins són els que podràs fer servir per empènyer d'altres a fer servir aquella genètica. Doncs comparativa entre dues genètiques locals. Com valorar la qualitat de producció vegetal en sistemes de silvopastura? Com ha produït el Vilamós? Quina oferta farratgera fer? Valoració del consum dels animals d'aquesta oferta farratgera. O càlcul de rendiments productius en obligat. Aquests són tots els resultats reals que trobareu en aquest bloc. El que us deia, tots els informes tenen aquesta estructura. Obrireu, penjareu, i les primeres 2 pàgines serà una estructura com us veiem aquí. Aquí estan els finançadors del projecte, que és Fundació Biodiversitat, a través dels fons europeus i del Plan de Recuperació i Transformació i Resiliència de l'Estat espanyol. Us trobareu el del projecte i trobarem el títol, alojamiento condicionado para el rebaño público de vacas y cabras. No és molt explicatiu, a vegades els títols aquests, però hem tingut que mantenir-los tal com el vam proposar en el seu moment en el projecte, perquè per nosaltres això és una de les coses que ens miraran a veure si hem complert o no hem complert els objectius que vam plantejar inicialment. Ja us ho diré, vam plantejar 84 entregables i hi ha 84 entregables. Hem complert el 100% amb el que vam proposar en el seu moment a Fundació, i amb això estic molt content i molt agraït a aquestes 70 persones que formen part del projecte, perquè sense ells això hauria sigut inviable i impossible. Després trobeu un quadre que us explica una mica de què va el projecte. És a dir, com està estructurat, qui l'ha escrit, per exemple, aquest és meu, d'acord? L'1.1 és meu, és l'únic que és únicament meu,
la resta són d'altres companys, perquè vaig assumir la responsabilitat, perquè aquí hi ha una castanya i una altra, a l'administració i assumeixo la responsabilitat de fotre les castanyes, i per tant aquest és meu. Però la resta seran d'altres companys. A partir d'aquí, què us trobareu, per exemple, en el grup 1.1? Doncs us trobareu amb Violeta, precisament, que quan tu dius a una administració vull obrir una granja d'ovelles, què et demanaran? D'acord? I et sortirà tot un llistat de coses, d'acord, que et demanaran. ¿Vale? Para hacer empresa de solicitud, descripción de los registros de operaciones ganaderas, memoria de la explotación para un camino, plano de distribución de las instalaciones, documento acreditativo, i expliqueu tota una sèrie de coses i desajustos també que van haver. No? Per exemple, ens vam trobar, i això és una cosa que vam discutir també molt en el projecte, que es va demanar, de cop i volta es demanen un pla de dejeccions. No? Per tirar endavant una granja, diuen has de fer un pla de dejeccions. Primer has de fer un pla mediambiental, lògicament, urbanístic, lògicament, i després et diuen has de fer un pla de dejeccions per poder saber aquests animals faran caca, on anirà aquesta caca i què farem amb aquesta caca. Quan tu dius, què no? Quan tu dius, hem de fer un pla de dejeccions, qui ens en fa un pla de dejeccions? No, hi ha una sèrie de persones que són les habilitades per fer un pla de dejeccions. Doncs tu dius, em pots dir qui teniu aquí al voltant que faci el pla de dejeccions, et diuen, no, això no t'ho podem dir perquè és informació confidencial. I, bueno, però és que jo no faig una granja tots els dies. Doncs jo no sé qui fa aquest tipus de coses. I, bueno, tenim una web en què sí que hi ha un llistat de les persones que fan aquests plans de dejeccions. Agafem la web, truquem a la primera que semblava que era per la zona i ens diu que fa 15 anys que no fa el pla de dejeccions. Truquem a la segona i ens diu que fa 20 anys que no treballa en això. Truquem a la tercera i ens diuen que no saben on està aquesta tercera perquè hi ha uns 50 anys que no treballa en aquella entitat. De qual manera ens trobem acordats, tornem a demanar que ens veiem no, segur que heu rebut algun pla de dejeccions els últims 10 anys. Qui el signa, digueu-me que el signa que el contactaré. No us ho podem dir perquè aquesta informació és confidencial. Vam tardar un temps fins que a través d'un altre projecte, per casualitat, vaig parlar amb una persona de sort que em va dir jo conec com que fa pla de dejeccions. Detectem que hi ha persona que farà el pla de dejeccions, que hi ha persona que ens mira el ramat que tenim i diu, home, pel ramat que teniu no necessiteu un pla de dejeccions. I home, faig pla de dejeccions, si no necessiteu perquè no teniu prou animals per tot pla de dejeccions. Un certificat en teniu prou. Per tant, ens fa un certificat, el mirem, tarda 2 mesos a contestar i ens diuen no, hem decidit que no, té un pla de dejeccions. I finalment vam acabar fent el pla de dejeccions, això, clar, com havia començat el projecte al febrer, estàvem al mes de maig i de tots aquests punts que teniu aquí, comença aquí, el 1, el 2, el 3, el 4, el 5, el 6, el 7, el 8, el 9 i després tots aquests punts aquí i tot el que continua, tenim una cosa. Tenim una cosa al mes de maig. Per tant, vam haver de córrer d'acord per fer tota la resta. Quina és la conclusió que trec de tot aquest procés? A l'administració li falta un animador. Un animador, un acompanyador. El que falta a l'administració és que tu quan vas allà i dius vull obrir una granja de... Sobretot per coses que ens interessen molt, Dius, no, allò és que un tio i que vol obrir una nuclear. No m'interessa, no la miris. Però si tu realment et creus que vols fomentar la ramaderia de muntanya i vols fer sobre més gran de muntanya, etc., fota-li a aquella persona un animador, algú que estigui en contacte amb l'administració i que l'ajudi. Que tu necessites això i això ho tindràs d'aquesta manera, i ja et faig el contacte amb aquest. Perquè què passa a l'administració moltes vegades? Que la gent està tan especialitzada que el que coneix una cosa, coneix molt d'aquella cosa, però no té idea del que li estan demanant al del costat. Llavors tu, que ja tens un llistat de coses, vas a aquest, resols el problema amb aquest i dius, i ara l'altre, com ho he de resoldre? I no tinc idea. No tinc idea de contacte amb l'altre. I tu on has començat el procés. Necessitem gent que faci aquestes coneixements. Gent que digui, t'agafo el cas, t'agafo la carpeta, aniré demanant coses, però tota la gestió de l'expedició. Això ho necessita l'administració. Són coses sensibles, d'acord? Com regenerar o tornar a muntar granges o coses d'aquestes. Aquestes són les conclusions que posem en aquest primer bloc, per exemple. Altres coses que trobareu en aquest 1.1, no? En aquest primer bloc. Producció passícola i valor nutritiu de l'oferta farratgera. Què l'ha fet? Per exemple, veieu aquí el logo, l'ha fet el CDC.
D'acord? I el CDFC el que ha fet això és Vilamós, d'acord? Ells n'han agafat mostres en diferents zones de Vilamós, en algunes zones, aquí la foto no es veu gaire bé, però aquí al mig, si us fixeu, amb moltes ganes, veureu que hi ha una cosa metàl·lica. La veieu? Que es veu millor la pantalla, no ho Aquesta cosa metàl·lica això es diu una gàbia d'exclusió. De tal manera que tu poses això, d'acord? I el tires als animals. Els animals van menjant, a la gàbia d'exclusió no poden menjar perquè no hi arriben, i al cap d'un temps saps què estava creixent en aquesta pastura, és a dir, què és el que s'han menjat els animals. D'acord? Pots identificar quines plantes, etc. Amb una no fa res, però si vas posar l'àrea del territori, doncs tens una idea de quina pastura fa, a quina quantitat, d'acord, i quin tipus de plantes creixen. Això és el que ha anat fent la gent del CDFC, no? Aquí, per exemple, diferenciem molt clarament dues zones, una zona oberta en el cas ramàtic, podria accedir fàcilment, i una zona molt tancada per culpa dels avellaners, d'acord amb que el ramat senzillament no hi poden entrar i que s'havia d'actuar perquè hi poguessin entrar, i aquí trobareu el valor nutritiu de l'herba a diferents àrees, agafades dins, des de sota de la zona de l'avellaner, en la zona de la roureda, d'acord amb les zones de prats de dall, etc. D'acord? Però el més important, per mi, segurament per tots nosaltres, del bloc 1 és que, a poc van anar arribant els animals. El bloc 1, al final, l'objectiu del bloc 1 quin era? Animals fet arribar un ramat a Vilamós. I això ho vam aconseguir, no? Van començar venint les ovelles, primer van venir les recolleres, si no recordo malament, d'acord? Després van venir les araneses i, finalment, van venir també les cabres. D'acord? Aquí el dia que arribaven les primeres recolleres a Vilamós. El transport de les ovelles, aquestes ovelles venien d'allà de casa meva, de Girona. I al principi sempre costa molt deixar les ovelles del transport, has aconseguit que una surti i a la que surt una surt a les altres pel darrere. Són animals molt gregaris, les ovelles, molt gregaris. I aquí tenim l'entrada de les primeres ovelles a Vilamós. Aquí comença realment l'estudi. Aquest és el primer dia de les cabres. Les cabres van venir molt jovenetes, són totes les petitetes. Les cabres ara ja començaran a donar aviat aquestes. Però tenim les jovenetes i tenim una matxorra, que es deia la que ens ho va vendre, d'acord? Que és una cabra que no, ja era gran, però que els hi servia a les altres com de guia, no? Perquè estigués aquí, no? I veieu aquí també veieu la matxorra, la gran, i la resta són cabritetes petites de la raça florida. Es van agafar raça florida perquè és una raça que té donar més aixecadet, de tal manera que és més millor per una zona silvopastoral com la que tenim. I res, i el ramat realment comença a ser ramat de Vilamós quan comencen a néixer els primers animals de Vilamós, no? I això també ha passat durant aquests mesos. Començarem a tenir els primers parts, però és un animal ja parit, però no fa gaire, d'acord? Tenim la Noelia fent les primeres cuidades intensives. I aquí és on comença realment normalment, ja quan comença el port dels animals i ja quan comença a generar la teva pròpia història, no? Com a ramaderia. Tenim les primeres ovelles, tenim les primeres cabres. Deixes. S'ha surat. Bé, aquí. Venia la carta cada vez más. Ahí está. Aquí el que heu dit. I comença l'història del ramat, no? I lògicament comença la història dels cuidadors. Que també és nostre. I és feina del Joan, del pastor que tenim allà, i de tots aquells que col·laboren. I lògicament el ramat ha de fer la seva funció. És començar a treballar al territori, començar a menjar, començar a mantenir aquest territori, hi ha zones més tancades i en zones com aquestes doncs ja són més obertes. Són justos, com diuen les seves coses, però ja comencen a treballar. Aquest és bloc 1, bloc animal. Movem-nos al bloc 2, tecnologia.
Dins del bloc 2, tecnologia, trobem tots aquests entregables, d'acord? Hectàrees pasturejades pels animals, o pasturades pels animals, claus per utilitzar el vetllat virtual, que avui estaré una petita presentació sobre això, disseminació del vetllat virtual a la comunitat, que és una cosa que vam fer aquest any, és a dir, intentar veure si podem deixar alguns pilars, la gent del territori, de la Vall per que ho provin, per veure com veuen el tema de l'utilització del vetllat virtual. Monitorització dels animals, tant amb collars de vetllat virtual com de geolocalització. Veurem un model 3D, que el presentarem ara, que invitaré a Miquel Estudiat al Guillem a parlar-ne, d'acord, com realitzar un bastó digital, i interacció entre diferents actors amb el model, visites digitalitzades, com utilitzar noves tecnologies per detectar presència de depredadors, i aquesta és meva, factors d'estrès predatori, que també és meva, com combinar noves tecnologies, veiats físics i gossos de guarda per protegir, més global, va més enllà del que tenim a molts, i ara com introduir els gossos en un ramat, d'acord, un gos de guarda en un ramat, i qui era com reaccionar davant d'un ramat en un gos de guarda, que això és una guia molt senzilla que ja hem fet al principi del projecte. Doncs bé, aquest bloc 2 comença i començarà amb un vídeo que us explicarà el Guillem, d'acord, sobre el que és el bastó digital. D'acord? Què és un bastó digital, per què serveix i com s'ha desenvolupat. Aquest vídeo l'han fet els nostres companys del Fundació Tetic, els quals els hi vull agrair perquè no poden estar aquí. Estan a Somiedo i el projecte es va acabar al desembre, per tant no teníem fons per poder venir dins del projecte. El projecte ja s'ha acabat. Llavors, quan dono la paraula al Guillem, aquí ens explicarà una mica més sobre el bastó digital. Bé, bon dia. Abans de començar a parlar del bastó digital i una mica per introduir aquest bloc de tecnologia, precisament aquest bloc té recorregut a la Vall d'Aran perquè abans de començar aquest projecte n'havíem fet un altre que era el tema de digitalització de la ramaderia extensiva. A la Vall d'Aran, ara fa uns anys, vam decidir apostar per sistemes que donessin cobertura més enllà dels pobles per poder fer el seguiment de la ramaderia extensiva. Amb antenes LoRa, i d'aquesta manera els animals que estaven a la muntanya podíem seguir-los des del mòbil o des de l'ordinador i saber on estaven. Aquella inversió, d'aquella tecnologia, d'aquell projecte d'innovació, vam poder aprofitar-lo per el bloc 2 de tecnologia de web, que precisament el que ens vol és poder seguir i tenir dades de tots aquests animals que fan, on són, per què estan més en una zona i per què estan menys en una altra. I tota aquesta informació, posar-la de forma agrupada en el que anomenem un bastó digital, que ens permet tenir aquesta informació i visualitzar-la i poder fer prediccions, a vegades tenim dades, prediccions al futur, o analitzar-la de forma agrupada. Com bé ha comentat l'Antoni abans al principi, aquest projecte té dues zones de treball. Una és la Vall d'Aran, que ja vosaltres la coneixeu bé, i l'altra és Somiedo. Per què Somiedo? Primer perquè amb la Fundació Tetic teníem relació i Somiedo pot ser una foto del que podria ser la Vall d'Aran uns 10-15 anys després de començar aquest abandonament del territori. La Vall d'Aran, el bosc ha avançat, ja el tenim als pobles, les pastures de muntanya de Solana de menys valor estan completament o pràcticament colonitzades per les ginestes, i en canvi a Somiedo estan en un escenari anterior. Ells potser les zones de pastura de Solana comencen a tenir colonitzades, però en canvi encara mantenen tot aquest paisatge de mosaic al voltant dels pobles i les pastures. Aquests dos escenaris també ens serveixen per comparar com era abans i potser com volem que torni o com hem de recuperar. I aleshores, per visualitzar tota aquesta informació de forma agrupada, els companys de la Fundació CETIC ens van fer el que s'anomena un bastó digital. I aquí anirem veient les diferents situacions. Aquest bastó l'hem fet tant per la Vall d'Aran com per Somiedo i consisteix en representar de forma digital el territori. Aquí veiem la zona
de Somiedo, que la podem visualitzar en 3D, és a dir, carreguem l'autofoto. Com veieu, és un entorn on encara el paisatge mosaic del fons de vall és molt marcat, on els prats, sense parcel·laments, i podem veure tot el territori, els nostres animals, estan representats amb aquestes icones de cap, cametes, i si anem fent zoom, també podem veure les zones que tenen marcades, no? I veure dades de cada animal. Cada animal porta el seu símbol i està referenciat amb el seu dispositiu, un número, i el podem localitzar i podem tindre informació d'aquest animal. I també de tot el ramat. Podem seleccionar, podem afegir les zones de tancats, per dir que aquesta línia perimetral és una zona de tancat. Allí estan treballant amb envaïament virtual, és a dir, aquests animals porten un dispositiu i quan s'aporten a aquest ball virtual hi ha una tanca, hi ha una senyal i els diu que aquesta zona no hi ha de passar. Això requereix un entrenament que ja han fet i ara tenen un ramat que podeu moure gairebé sense la necessitat de canvis. Veieu, aquest peixos digital també ens permet veure diferents capes del terreny, com poden ser els tipus de terreny o els grupos del sol, que són interessants perquè veuen dades. O conceptes que avui en dia cada vegada són més necessari incorporar, com pot ser les zones de carboni d'afrudat. Nosaltres el que volem és que aquests prats treballin constantment perquè com més fotosíntesi fan les plantes, més carboni d'afrudat en el terreny. I així podem trobar tota aquesta informació en el mesur digital. Inclús, com comentaves, podem veure aquestes petites senyals, són informació de quan els dispositius van enviar informació al ramat de si ha de girar o no ha de girar. I després, mapes de calor que ens indiquen on han estat més aquests animals. I és veritat que potser l'arma del poble és perquè no hem de veure taulats, però també podem veure en zones de pastura més grans quines zones els interessen més i quines zones els interessen menys i quin motiu té, no? I després veure si hi ha afectacions en la vegetació, en el terreny, en la biodiversitat, en aquelles zones on hi són menys i en aquelles zones on hi són menys. I tota aquesta informació la tenim de forma agregada a través del temps. Podem veure-ho fa uns mesos, fa un any, o veure-ho en forma de vídeo mentre que es poden veure els animals. Estan veient i com els podem controlar. És a dir, que no només és una forma de visualitzar-ho, sinó que a la vegada és una llibreta digital, sense el que ha fet el ramat per a sortir. I aquesta informació que la tenim per Somiedo, ara la veiem per la vall d'Aran. Veieu aquí, ens mostren un símbol d'un llamp que ja donen una vins esquerra. I el mateix hem fet per la vall d'Aran. A Somiedo l'hem aplicat al municipi de Somiedo, en canvi a la vall d'Aran la part del confondor van decidir fer-la per tota l'Aran i potser pensant en previsió de futur i potser per anàlisis posteriors, fins i tot a vegades d'anar-nos avançant. No obstant, al Besó únicament hem carregat els animals de Vilamós. Ara que també volíem a futur carregar tots els animals que tenim geolocalitzats a la Vall d'Aran. I ara mateix, en èpoques d'estius, poden ser fins a uns 1.000 animals que tenim monitoritzats amb els dispositius de seguiment. El mateix, les mateixes funcionalitats que hem anat veient per Somiedo, també les tenim disponibles per l'altra de Vilamós. El seguiment del ramat, les diferents capes que tenim visualitzades, com poden ser les del front, o les partitures, també els mapes de calor. Aquí veiem que està fortament marcada la zona que s'està al voltant de la granja, on pasturem principalment el ramat,
diferents capes, en aquest cas la capa d'usos del sol. També podem veure com estan catalogats aquests usos que realment responen. També hem carregat una capa de com era la Vall d'Aran als anys 40 i 50 per veure com ha canviat aquest paisatge i com podem anar responent a aquests prats. I el mapa de diferents mapes d'usos. I això era una mica el que us volia explicar. Aquest bessó digital el podeu consultar a la web. Però també, si el voleu visualitzar, igual que vam fer a les jornades de Vilamós, es pot visualitzar amb ulleres de realitat augmentada i anar-nos movent per aquesta zona 3D. Pensem que el bessó digital és una bona manera de comunicar perquè és cridaner, és fàcil, és interactiu, però també pensem que és una gran eina, el que dic, per ser una llibreta digital de tot el que ha fet el ramat i com va canviar. I això és el que hem explicar. Gràcies. En principi era segueix el pont. Sí. Estan fent una entrevista. Sembla interessant.
Sí. No tenéis un problema. No se puede hacer Disfrutar la parada com a i no era un sol pregunta. Disculpeu-me. Bé, des de tecnologia el que us vull explicar ara és com funciona el vetllat virtual. D'acord? Faré una breu presentació perquè a part del gemelo digital teníem el vetllat virtual. Bé, la presentació del vetllat virtual havia de fer una companya, l'Ester, però avui el portal Valent està tancat. I per tant, com que ve de la propaganda, que l'Ester i l'Ara no puc venir, per tant, intentaré fer-la jo. Al final és la meva diputada i soc el seu director de crèdits. Hauria de ser capaç d'entendre el que estan fent. Per tant, a més, hauria de ser capaç d'explicar. Bé, us expliqueu una mica què és un vetllat virtual i què estem fent amb el vetllat virtual i com ho estem plantejant des de diferents punts de vista. Primer, un vetllat virtual és un sistema en què tu el que intentes bàsicament és treure els vetllats físics de la muntanya. Els vetllats físics tenen dos inconvenients o tres inconvenients. El primer són passats a posar, sobretot quan estàs movent ramats d'un punt a l'altre, d'un lloc a l'altre, s'han d'anar posant, s'han d'anar traient, s'ha de posar una bateria perquè faci descàrregues elèctriques perquè els animals, si només a el vetllat físic i passa alguna cosa, normalment el tomb elèctric passarà, d'acord? Per tant, té aquest problema. El segon problema que té és que afecta totes les espècies que hi ha per allà i, per tant, un vetllat físic, sobretot aquells vetllats físics que són més definitius, d'acord, i que estan de forma definitiva al territori, doncs afecta totes les espècies que hi ha en aquell territori. Per tant, també són barreres físiques per a altres espècies. Per tant, hi ha aquest concepte d'intentar substituir-los sense que es pugui per altres mètodes menys intrusius en l'entorn natural. I la tercera, lògicament, és el costos. Sobretot si tens un entorn físic a llarg termini, doncs aquest entorn s'ha d'anar mantenint i s'ha d'anar recuperant i s'ha d'anar arreglant perquè els animals aquests salvatges, sobretot tots aquells que tinguin ports centrals a les seves àrees, saben que els ports centrals són molt insistents amb poder destrossar aquestes valles i poder passar per allà on volen passar. Per tant, el vetllat virtual té diverses coses bones. Quin és el problema, o quin és el problema del vetllat virtual? El vetllat virtual, el problema que tenim és que els desenvolupadors d'aquests vetllats virtuals, que hi ha un que és holandès, hi ha un que és noruec i hi ha un altre que és neozelandès, ho han treballat, ho han desenvolupat, ho han creat en zones planes. Una zona plana, amb grans pastures llanes, és fàcil tallar un tros i dir que l'animal mengi aquí. Quan tu tens una zona amb pendent, quan tu tens una zona amb mosaic, amb zones boscoses, amb zones amb pedres, això es complica més. Llavors, un dels primers dubtes era si seríem capaços d'entrenar Vilamós, amb les circumstàncies que té Vilamós, i amb el ramat.
que tenim a Vilamós si seríem capaços d'entrenar els animals en veïnat virtual. Llavors, l'altra cosa que ens feia dubtar és quines característiques havia de tenir un bon entrenament. Insistim, nosaltres volem fer un llibre blanc pels que vinguin després. A mi m'anava molt bé que els temes d'aquest tipus d'experiència els fèiem en joc, per tant, era com si fos un pastor que de cop i volta es compra un cull i el vaig a posar. Estàvem tastant una mica i era el servei tècnic que teníem des de l'empresa que abans ens ven els collars, quines instruccions teníem, com ens en sortíem, d'acord? No calia tenir un expert perquè no era l'objectiu. L'objectiu és anar creant l'expertària de mesura que anàvem fent. Bé, com funciona això del tancat virtual? Bàsicament és molt senzill, el teu collar al coll i el collar i aquest collar va connectat a una aplicació i aquesta aplicació tu li delimites una zona. I jo vull que l'animal no passi d'aquesta zona concreta. L'animal, a mesura que s'acosta als límits d'aquesta zona que li has posat, comença a veure una senyal acústica que de fet comença a fer un do, que fa un re, que fa un mi, que fa un fa, que fa un sol, que fa un a, sí, do, l'animal va fent diferents tons de tal manera que l'animal va identificant que està entrant dins d'una escala de to i sap que cada cop s'acosta més al límit de la valla. I quan arriba al límit de la valla, llavors rebrà una descàrrega elèctrica que és similar a la descàrrega elèctrica que rebria amb un pastor elèctric, perquè la intensitat d'electricitat és molt similar. De tal manera que l'objectiu és que l'animal, amb el so acústic, aprengui que si continua en aquella direcció i continua rebent sons, acabarà tenint una descàrrega elèctrica i que això li ensenyi a que només hi hagi sons, a que no acabi havent-hi descàrregues. D'acord? Aquest és l'objectiu. De tal manera que, si això com era posat al dibuix l'estem, d'acord, arriba un moment que l'animal aprèn que si vaig cap al fa, no? Dos bé fàcil, vaig pujar més i millor que tiri enrere, d'acord? I la cosa s'acabarà. L'aplicació té diferents sistemes per poder determinar quin és la zona amb aquest treballarem, quins collars tinc, etc. I aquest és el collar que li posem a l'animal al coll. D'acord? El collar té una placa solar per anar-se carregant, perquè està carregant la bateria. D'acord? Les bateries, en principi, no les hem canviat l'any passat, i funcionen. D'acord? I fixeu-vos la corrència metàl·lica. La corrència metàl·lica és essencial, perquè és per on passa la corrent elèctrica. D'acord? De manera que la corrència ha d'estar en contacte amb la hidrònica. Si tu tens una sala molt tallada aquí, és un problema. D'acord? Perquè no notarà la descàrrega elèctrica immediata. Per tant, això ho hem de tenir en compte. Segon, si tens un animal, si fas un collar per vaques i li poses a l'ovella, no funciona. I al revés, si poses un davall d'ovelles i li poses a vaques, no funciona. D'acord? Bé, com ho fem això? Bàsicament, els entrenaments, el que s'ha de fer quan fas un entrenament és determinar una zona física ballada, a veure si recordo quines files un tancat físic que estigui dins del tancat virtual, per començar. De tal manera, anem un extrem. Això és per començar a entrenar els animals. És a dir, si us hi fixeu, tot això és un tancat físic. Tot el tancat virtual el fas més gran que el tancat físic. Però més un extrem. De tal manera que els animals, per aquí, no s'estressaran, no arribaran al ballat virtual, per tant no sentiran res. Ja estan tancats. I l'únic lloc per on els estàs ensenyant és aquest bloc d'aquí. En aquí sí que tenen el ballat virtual perquè el físic el tenen molt més lluny. Bé, tu quan inicies un entrenament, és important que deixis un sol lloc de l'animal que comenci a entendre el ballat virtual. No t'hi fotis les quatre bandes perquè les tornaràs locals. D'acord? Els estàs explicant com funciona això. Doncs deixes només una banda. D'acord? I aquesta és la banda per on ells aprendran com funciona el sistema. Aquest és en el primer lloc on vam fer l'entrenament i aquest és en el segon lloc on vam fer l'entrenament. L'empresa et demanarà que per tantes ovelles necessites no sé quantes hectàrees. A nosaltres no ens donava ni la meitat. D'acord? Per tant, vam adaptar com vam poder i vam fer un primer grup petitet, sembla que hi havia 30 animals, i un segon grup en què hi havia 90 animals.
En el primer grup, que era una zona més petita, en el segon grup era una zona més petita. Bé, i després, i això us ho explicaré després, vam fer una mena de si eren capaços de fer explorar el relat amb pastor dins d'una zona amb tallat virtual. Us explicaré què no va funcionar. I per què no va funcionar. O per què creiem que no va funcionar. Bé, què veurem avui? Avui veurem dues coses en els resultats. Veurem els polsos totals que van tenir els animals cada dia i les alarmes totals. Què em diu això? Les alarmes és la part, els polsos és la part sonora, d'acord? I les alarmes és la part, perdó, els polsos és la part elèctrica i les alarmes la part sonora. Si jo tinc un tio intel·ligent, té pocs polsos, perquè ja he entès que acabaré d'electrificar-me, d'acord? I algunes alarmes. D'acord? I seria el cas aquest, no? És el dia 1, ostres, he tingut 8 alarmes, és a dir, 8, pip, cuidado que t'acostes, 5 vegades ha acabat d'electrificar-se. D'acord? El segon dia ha tornat a haver 8 alarmes, però ja només ha tingut 2 polsos. Aquest animal millor, aquest animal estable. A l'altre animal, en canvi, el primer dia té 8 i 6, el segon dia té 6 i 6. Per tant, és un animal que està empitjorant, no està funcionant, no està entenent. Això és el tipus de coses que miràvem a nivell individual. Després hi ha animals que poden que no tinguin res, no sabem res d'ells. És a dir, no tenen cap alarma i no tenen cap pols. No sabem si és perquè són animals que ja han entès, que no poden arribar al límit, o senzillament animals que per casualitat no han anat al límit de les zones del temps. M'enteneu? Aquí no ho sé. O sigui, quan jo tinc un animal que no té cap alarma i no té cap pols elèctric, no sé si és perquè no ha volgut, d'acord, o perquè no s'ha mogut, o perquè està al parc central, no ho sabem. Però sí sabem que aquell no té res. Llavors, si mirem els 2 entrenaments que vam fer, d'acord, i mirem el vermell, els dies que no tenim dades, d'acord, fixeu-vos que pel dia 5 i el dia 7 el vermell augmenta. D'acord? Això ens pot començar a fer pensar que a partir del dia 5-7 els animals ja han après, però ens ho dirà millor el percentatge d'alarmes i pulsos, sobretot la relació entre aquestes alarmes i pulsos. Quantes alarmes i quants pulsos tinc? És una ràdio, és la dada que tenim. Si fixeu, el dia 5 els animals ja no tenien pulsos i alarmes, el 6 va haver-hi un canvi, vam fer un canvi en el maneig, que va provocar una augmentada. De fet, no, el dia 6 el que va passar aquí és que el Joan va passar amb tota la resta del ramat, va passar just al costat d'on teníem el ballat virtual. Llavors, clar, aquestes ovelles que vam fer, totes a seguir la resta del ramat, llavors es van disparar tots els collars, van tirar enrere totes, d'acord? Però de cop i volta semblava que ja havien entès, però van tenir un estímul que els deia tireu i van tirar, o van intentar tirar, però va funcionar el ballat perquè van tirar enrere. D'acord? Però, clar, tenim això. El dia 7 ja estem a 0 i 0. Per tant, sembla que en el primer bloc, a partir del dia 7, estaven ben entrenades, en el segon bloc tornen a ser a partir del dia 7. Per tant, sembla que una setmana d'entrenament, en principi, n'hi ha prou. Sí, coses que... virtual, sí. Novelles, sí. Sí. Llavors ens vam preguntar una cosa, clar, el que li vaig donar a l'Ester és, mira, ja que fem 2 entrenaments, un amb 30 animals i un amb 90, ja fa alguns animals del primer entrenament i posa'm-els amb el 90. I així veurem, perquè va haver-hi menys entrenaments. I així veurem si els animals se'n recorden que havien sigut entrenats. D'acord? I el que diu l'Ester és sí, les barres dels animals reentrenats són les blancs fosques, llavors sí que efectivament els animals que ja tenien experiència prèvia, quan tornen a ser entrenats, d'acord, aprenen abans, són més ràpids. Això és una esperança perquè al final tenim un model en el que els animals estan a pastura a l'època de l'any, després van a l'alta muntanya, allà els hi tirem els collars perquè van anar remant, que van en gossos de guarda, i després tornaran a baix i se'ls haurà de posar el collar. Ens dona l'esperança que els animals realment són capaços de recordar això, però bueno, això ho veurem aquest any a partir de l'obra consors. L'altra pregunta que ens vam fer va ser de genètica.
teníem uns animals que eren aranesos i uns animals que eren ripollesos. I ens va, qui entenia millor o qui aprenia millor, hi ha animals sense experiència. En els dos casos, animals sense experiència de la raça ripollesa i de raça aranesa. I el que vam veure és que els primers 2 dies els que s'arrempaven més clarament eren els araneses, d'acord? Però molt clarament, però a partir del dia 3 o 4 eren els que hi havia. És a dir, aquí hi ha un tema de caràcter. No? I les nenes ho envien prou, i després aquest prou més, molt més, vaig més, fa que també aprenc més ràpid. De tal manera que realment les araneses van aprendre millor que les ripolleses, però perquè els primers 2 dies els van passar més que les ripolleses. D'acord? Per tant, és un recordant bastant intens. I després el fracàs de el que us deia d'intentar fer una pastura amb pastor dins d'una zona amb veïnat virtual. Quin és el problema? El problema, jo crec, és que el veïnat virtual estava molt ajustat a la pastura que volíem fer. És a dir, al final, pensava que tenim el pastor per aquí, els animals fan un circuit. No? I van caminant, i volíem que quedin aquí com deixes. Però clar, aquí, i el problema va ser aquí, d'acord, està molt a prop del veïnat virtual. Però clar, us heu d'imaginar un pelotó d'animals, un gran d'animals que van junts, que comencen a acostar-se aquí i comencen a sonar els collars. No? Clar, els animals del davant tenen els animals del darrere. Per tant, tenen la sortida tancada. Llavors, cap a on fuges? Cap al davant. Llavors, aquests comencen a fugir allà i van parts, els darrere els segueixen. Comença a sonar més, llavors és una locura, tothom cap al davant, els van destrossar el veïnat físic i van acabar anant a passeig bastant lluny. D'acord? Perquè no va funcionar. Com pot funcionar això? Amb un veïnat virtual molt més gran. Lògicament, tu vols que els animals et veien en aquest circuit, correcte, però el veïnat virtual ha d'acabar aquí baix. Molt més enllà del que tu estàs fent al circuit. El circuit ha de ser, no sé quina proporció, això ho haurem d'estudiar, però assegurant que un 50% de realment la zona que tens banyada amb veïnat virtual. Si no, això així no funcionarà. D'acord? O almenys no va funcionar. Una altra cosa que ens vam trobar és que els collars donen error. No tenen una precisió d'un metro o de mig metro. Poden tenir un error de 2 o 3 o 5 metres. Clar, una altra cosa important, quan fas servir veïnat virtual o quan fas servir un entrenament de veïnat virtual, és on poses l'abeurador. No posis un abeurador aquí. No posis un abeurador al límit del veïnat virtual. Perquè pot passar que l'animal que el detecti que està aquí i no el deixen a l'abeurador. M'explico? Per un error de geolocalització pot considerar que l'animal està 10 metres més enllà d'on està, o que l'abeurador està 10 metres més enllà d'on està, que el deixi fora del teu veïnat virtual i no deixi un animal anar a veure aigua. D'acord? Només perquè el sistema, sobretot a muntanya, d'acord? En les bandes segurament deuen anar al mil·límetre, però a l'alta muntanya hem vist que hi ha dies que hi ha un error de 100 metres. 100. D'acord? Hi ha dies que hi ha errors de 100 metres. Clar, 100 metres són molts metres. D'acord? Per tant, bueno, la tecnologia hi és, però hem d'afinar-la. D'acord? La tecnologia hi és, però hem d'afinar-la. Bé, això és el que crec que us volia explicar l'Ester i que me n'hem sortit prou bé. Anem al bloc 3. Anem al bloc 3. Ho hem vist? Va, bloc 3. Què deia? Bloc 3, com us fixeu, hi ha molts entregables, d'acord? Si és veritat, hi ha una mica de trampa, uns entregables, perquè són entregables bastant senzillets. És a dir, el bloc 3, per exemple, que tenim és pràctiques ramaderes, que són també bloc de aquí, que surten d'uns vídeos que es van fer des de la part de l'Escola de Pastors i Pastores de Catalunya, i ens van ajudar. Uns vídeos en els que van anar recopilant dades o coneixements ancestrals de persones de les drogues, per posar un exemple. D'acord? Després també de l'Escola de Pastors es va ajudar amb la planificació
de previsió de finques, diagnòstic de l'estat econòmic de la ramaderia extensiva, que vam fer l'any enrere, avaluació de la rentabilitat de les ramaderies locals de la regió, que és un informe molt interessant que també la vam fer, també el trobeu aquí, la creació de les EUTs, etcètera. D'aquí del bloc 3, dues coses. Us passaré un vídeo. Els vídeos els trobareu també a la pàgina web del projecte, d'acord? A la mateixa pàgina web que teniu els informes, just a sota hi trobareu aquests vídeos, i dins d'aquests vídeos us en posaré un perquè vull que veieu un exemple del que hem fet i del que hem fet, sobretot les coses que es fan de Eren a fora, però com anaven aquí el pastor a la nit sopar, i els aquí menjaven ben menjades. Qualitat menjaven bé, el millor se'l menjaven reunits. Als, kebabs, herbes emprats que ja herbes reunides, molt delicada. I ho fa si els compaginors i pues de sort. Perquè el petit el perdien. Arribava el sol i ja tindries les coses de plat d'allà. D'allà de primer plat feien seguir que hi havia molts topos. Si és net i és ben solar, fas el doble. I si tens ganes de d'allà. Perquè que tenies anat de testa, i tenia d'allà de matí, amb el sol que tenia dues, i tenia d'allà, per això es deixava que s'hi són un dia o dos. Després a la porca, anava així a l'aire. Escolta, no, vam ser si cap i vestria. I després anàvem replegant i vam sembrem, perquè, doncs, molt que tenia. I de fet, allò era clar. Les persones feien càrregues. No ho dic tot el dia, el paller, pues que podria. Saben? Mira, allí t'ensenyat a les enrones. Dos que en tenien. Després vaig comprar un carro. I més diu. Tot, la tardor vaig treballar més. I la tardor era passada la tira de vídeos, que ara d'allà venen platejat a la primera. Però quan ara ho portàvem. Sí, el tractor ja serà abans, que també s'entra des d'Orense. Hi ha pagesos que n'avancen molt. Les gotes del plat és el plat quadrat o llarg, tens que fer el voltant. Perquè el tractor, per tots els pastors passa. Però com ho tens, és un xic potser un altre. Tens que allà l'herba també que sigui l'aire mullat, la tires. I vas a buscar una alpata de gaire després. Així que, és a dir, potser. Saps com ara, com ho veus això, al matí com hi va, i dius, hòstia, són delicades, ho volen ben bé, tot bo. Tampoc que pesaven. Sempre, pesaven els forats, cada una necessitat de més, també programes de més. No gaire, no, que era caro. Perquè les boquilles de la pensa que podies passar cap, de casa de millor, podies donar el papel. Després tenies alguna època que millor per millorar.
y no per más, no tomar. Digo en el número. Bé, doncs en tenim almenys 7 dies sobre aquests. Llavors, que estan a la web i que jo crec que són que grandíssim interès no només per ara, sinó per tenir-los i per tenir-los i per dir-los i per tenir-los en compte. Bé, dins del projecte, com us he dit abans, un dels objectius és que això acabi sent un espai test. Però vam demanar a l'Escola de Pastors quins serien els mòduls de formació que podríem oferir en un lloc com Vilamós. I ja ens han entregat els 6, que són aquests mòduls, aquests possibles mòduls. Aquí un ejemplo, ¿no? De gestión de un rebaño de cabras de leche en régimen de silvopastura, no? I ja surt el logo i surt quin seria l'objectiu del mòdul, quina seria la metodologia i la duració del mòdul, 12 hores, el que tindria llegit i quins serien els continguts principals. És un primer pas per començar a veure com podria ser, com podríem utilitzar aquest entorn de Vilamós per formar o per ajudar a les escoles de pastors a formar els futurs pastors, no? Aprofitant el que tenim aquí. Una cosa que vull mencionar de forma important en el bloc 3 va ser l'intercanvi que vam fer amb Fundació Entetic. Aquí ens hem estat escrivint per WhatsApp, que ens estan a l'altra banda, que estan escoltant i ens envien una abraçada molt forta. I des d'aquí també els vull tornar a enviar l'abraçada perquè realment va ser una experiència molt xula. Tant conèixer-los com la manera com es va fer. Jo no vaig poder anar cap allà, els vaig conèixer a la tornada cap aquí, els que van anar cap allà ho vau gaudir molt, però no vau dir. D'acord? I bàsicament dir que es van fer durant el projecte 2 intercanvis. Un intercanvi el primer va ser allà a Somiedo, els ramaders d'aquí se'ls va convidar a anar, els que van voler venir van venir, i vam anar a conèixer quin és el model que estan fent servir a Somiedo, que és un model molt cooperativista, d'acord? De col·laboració entre diferents ramaders, amb el Cudacau, d'acord? Per mantenir un territori. El Guillem abans ho explicava, perquè Somiedo, la sensació és que estan 20 o 30 anys abans on estem nosaltres aquí ara, i es comença a veure els reis al lloc i del que han de fer per no acabar amb el problema que tenim aquí de perdre pastors i de pastura i de paisatge. I després, quan vam venir aquí, una de les coses que primer ens van dir, ostres, és que tenim los árboles a la puerta de les cases. I el que més els va cridar l'atenció és això, no? Aquí veis todas las casas con allí diseminadas, pero es que en todas tenéis el bosque al lado. Y nosotros allá no ho tenim així, nosaltres tenim zones de pastura al voltant de les cases. D'acord? I són les coses que més tenim. Vam fer aquest intercanvi, vam fer diverses accions. Això és una foto feta allà i això són fotos fetes aquí. Sabeu que això és aquesta sala, directament. D'acord? I són publicacions que a més es van fer allà del que havíem fet aquí. Per tant, a més, jo crec que tant uns com els altres li hem donat molt valor a aquest canvi d'experiències. Hi ha un parell d'entregables que van en aquesta direcció, de quines experiències n'hem tret o quines vivències n'hem tret un lloc a l'altre i de cara a la Fundació el que volem és que fomentin aquest tipus d'intercanvis perquè és fonamental que la gent vegi com gent amb problemes molt similars a altres llocs han trobat solucions molt diferents. I, de fet, dins del projecte la idea era aquesta, no? Tenim aquí, estem plantejant una solució que és des del punt de vista d'un ramat públic, però hi ha altres solucions que és que els ramats privats realment s'agrupin i funcionen d'una forma més cooperativista i més funcional. Bé, anem al bloc 4. No, abans d'anar al bloc 4 tenim una xerrada del bloc 3 que convido els companys del Twitter a pujar i a donar-la i la tinc aquí en el conjunt. Quasi, És la que tenim, la sorpresa? No, és la veritat. Pues para ¿dónde? Dins d'aquest conjunt del web, que és l'Albera, com veieu, aquí del que parlem, que estem parlant aquests moments, és de, d'acord, tenim una activitat local, que és aquest ramat públic, diguem-ne, i aquest ramat ens ofereix una oportunitat
començar a pensar de cap dels Reis Mags, no? D'una sèrie d'actuacions i innovacions que poden beneficiar la inversió del ramat, però també que poden, per dir-ho així, emanar del ramat i d'alguna manera ajudar doncs, a generar oportunitats de desenvolupament econòmic que vagin més immediat, això, insisteixo, del que és el ramat pròpiament dit i que puguin ser útils per al conjunt d'actors de la Val d'Aran, d'acord? Per la cocreació, en paraula avui en dia, no? Llavors, tenim aquesta activitat, no? La cocreació que comentava. L'objectiu, ja ho veieu, és molt consensual, partint d'activitats sectorials, com comentava, però clar, perquè això funcioni, digamos, a col·lació del que estava dient el Toni, és necessitem un acord, si més no tàcit, dels diferents actors de la Val d'Aran, no només ramaders, no només els propietaris que han de passar els ramats, però pensem en el valor, pensem en la societat civil, òbviament administrativa, aquí presente, i això implica que tots aquests diferents actors han de pensar, què podem treure d'això? Quins beneficis, quines actuacions podem implementar, diguem-ne, per exemple, si un ús del producte que sortirà del ramat i de part, doncs, potser ajudin a la comercialització del producte de la resta de la ramaderia de la Val d'Aran, perquè ajudi també els productors. Llavors, clar, per fer això, doncs, se segueixen típicament una sèrie de passos, no? A més, per pensar, partint d'una funció de, ok, qui és qui? D'aquí, diguem-ne, no pots prescindir en una dinàmica participativa d'aquest tipus. Però si, clar, aquesta assumpció, com en tantes experiències de recerca, doncs toca amb la regla de quan tu parles amb aquests actors, et diuen, escolta, no heu pensat en aquest. Incloeu-lo, sisplau. És el que parlem, la bola de neve és bàsicament això. La bola de neve és això. Llavors, fet, diguem-ne, reajustat d'aquest llistat, doncs, reiteratiu, tenim una sèrie d'entrevistes, en els quals van sortir una sèrie de propostes. Aquí hem fet un petit ajustament metodològic. Inicialment, la nostra idea era, sobretot, centrar-nos en grups vocals, i evolucionar el tema. El que ràpidament ens vam adonar és que si volíem arribar a tots els actors interessants, havien de ser una mica més flexibles. Llavors, grups de difusió i un conjunt d'entrevistes significatives. Les estructures podem dir que potser té un valor de pell compartit, se va ajustant a les de cara a un dels entrevistats, bàsicament informació que vols treure en compte qui és aquesta persona. Llavors, fetes aquestes entrevistes, fins als grups de difusió, doncs acabes amb una relació inicial de propostes que cal començar d'alguna manera. Per què? Perquè, com veieu, si vas a una relació inicial de propostes, això no hi ha qui ho prioritzi. Simplement són masses com per poder utilitzar. I a més és que al final moltes acabaven tocant-se les unes amb les altres. Llavors, era aquesta diferència, tot vam prioritzar. Llavors, aquesta llista prioritzada, doncs, acaba consensuant amb nou, s'acaba quan tot el territori i en una agenda de treball de, que podem fer endavant, doncs això, per aprofitar el que em pot brindar a nivell de desenvolupament econòmic, aquest ramat que està implementat actualment ja, que no s'han fet molt feina. Llavors, com fèiem aquesta connexió, com comentava, doncs
Perquè hi ha una relació inicial de propostes, però això s'ha de condensar. Bé, ja en la sèrie qualitativa, no necessita. Bueno, aquí voy a hacer una clase, ¿vale? Imagineu-vos, ¿vale? No necessitarem cap expandint-se. Doncs surt que tenim una restringida com unes 60 propostes, vale, i és com molt d'utilitzar. Doncs trobes temes recurrents, trobes conceptes compartits entre les propostes. Els conceptes compartits serveixen per anar fusionant el 1.0 de les propostes en un 2.0 més condensat. Resultat, de les 50 entrevistes, entre propostes inicials, acabem amb unes 9. Agrupades a més, molt comodament, amb uns conceptes compartits. Això facilita molt que després implementem una cosa que se'n diu, una tècnica que se'n diu procés d'anàlisi jeràrquic, no tinc res, per demanar a la gent que ponderi, que puntuï, que prioritzi les diferents propostes, els precedents resultants són el que surt d'aquesta priorització. Com és esperable, les propostes de grup més centrades en aquesta funció de grup són les que típicament guanyen la priorització. Perquè és més senzill d'implementar. Però, com veiem, algunes altres propostes també tenen oportunitats de posar-se a la pràctica, que també podríem parlar. A veure si em surt aquí un projecte. Precisament, això és la validació posterior, doncs aquí hi podem columna estado, ens referim al que surt de l'estat de la proposta després de la validació amb el procés del territori, amb el procés general. Quan parlem d'inconclusa, ens referim a que sovint, perquè això se pugui implementar, fan falta uns recursos, finançament, que no es pot trobar-se disponible si ens recordem només en el que es pot tenir a nivell aquí de la vall de Llevant. Cal una col·laboració multinivell amb econòmic, nivell estatal, recursos de fora, que és una cosa que és una troballa que ben esperable si hi ha la literatura, innovació regional, desenvolupament regional, totes les iniciatives perquè realment prosperin, acaben necessitant picar la porta d'altres dins de l'administració. Ja he explicat. Llavors, les acceptades, coherentment amb aquest quadre de priorització, també deixen ser les de la promoció. Molt bé. Però també hi ha una certa possibilitat de desenvolupar el que seria les propostes vinculades a dinamitzar la xarxa d'agents. I aquí us ho lligo amb el que hem comentat abans. El Toni ens fa falta perfils que connectin els, no sé si utilitzar aquesta paraula, els silos de l'administració. Aquestes persones de l'administració que jo sé molt d'X tema, però no sé el que passa en el despacho de l'alt. Aquí, quan parlem de xarxa d'agents, acabem remuntant una mica amb aquest tipus d'agent, d'intermediador, que pot ser una mica d'adjudicador en tant que coneix una mica el que es fa en els diferents àmbits de l'administració, coneix també les funcions, les necessitats dels agents de la cadena de valor i d'altres actors, diguem-nos, de la societat paranesa, d'alguna manera és dotat a calcular previsions i aquestes previsions acabin trobant una resposta. Llavors, això
bueno, que comentàvem, això ho vinculem una mica a la idea de que ja és doncs, ja hi ha una perspectiva de contractació d'un tècnic especialitzat, una persona tècnica especialitzada, aquí al Consell General, pot ser que aquesta persona tècnica doncs, pugui exercir entre el seu conjunt de funcions, que aquesta funció d'intermediador sigui una de tals funcions. No? Si bé en principi la seva tasca serà molt de promoció de producte. Això ens porta una mica a les conclusions. O sigui, a veure, l'àrea de producte, ja com ho hem comentat, canvi de metodologia, però comentava abans que per via una assumpció de anem a fer una sèrie de tests participatius, focals, ho hem canviat de tal manera que ens ha estat possible abastar un inventari d'actors més ample i per tant ser més inclusius perquè haguéssim pogut, si ens haguéssim seguit simplement amb els tallers. I el que si veiem és que trobar ja més intangible perquè aquestes propostes arribin a tenir un major grau d'implementació i siguin més ambiciosos, aquests agents intermediaris, siguin una persona X de l'administració, com veiem, poden tenir un paper bastant clau. Y hasta ahí puedo ver. Si el puede veurem una opció de dia durant l'informe que serà per la administració de la sanitat. Crec que és un informe bastant interessant per a les restauradors, com publicants locals agroalimentaris. Ja l'enviarem a través de la Jeremy d'Hostaleria en Gerraments i tot, que és un informe que l'hem preparat una versió més visual, de claus unides, 6-7 pàgines, perquè l'informe original té com 60 o així, de la gent no. I aquest potser sí que és més fàcil i ja podeu repetir totes les necessitats. Ho podeu fer ara o ja ho enviarem? Perquè la gent de l'streaming teniu aquest codi QR que podeu, que si entreu, podeu obtenir l'informe de 6-7 pàgines, que és un resum de l'informe que hi ha a la pàgina web i que està pensada els agents dels sectors sobre el que parlem després, que és el producte i que podeu mirar. Bé, saltem al bloc 4. El bloc 4 és bloc producte. El bloc producte s'ha fet també, Déu-n'hi-do, el que s'ha fet. Molta feina. S'ha fet feina amb els blocs. A la qual tenim diversos informes, molts van d'avaluació de qualitat de carn, avaluació de qualitat de llet, què fem amb el producte, etcètera, que en parlem, però vull començar per una cosa important, que és el que vam fer a les millors que sigui la Molts. La Molts vam fer les coses, que no sigui aquí, Viella, i Villació, vam fer les coses, i unes jornades tècniques, a les que vam combinar gent diferents jocs a explicar-nos coses com la gestió de la ramat que ens comien, com fer un desmàs extrafamiliar, l'experiència dels espais tècnics, i recordo que hem d'estudiar més el que ens van dir allà i les opcions que tenim per poder interessar l'espai que és a Vilamós a través del que ens van explicar en aquella sessió. Va fer una taula molt interessant per les escoles, els dos, de tant d'avui hores com el País Basc, que va estar molt xula. L'ús de tecnologia alimentària, una llei de gestió dels ramats, una estratègia de canvi climàtic, i a la taula ens vam desplaçar a ella i vam seguir parlant d'això, del benestar animal web, del consumidor, vam donar una taula evidentment més pràctica, la llei extensiva de les notícies ambientals, i vam convidar la gent del projecte Bussos, que ens va explicar una experiència, una prou molt interessant en el tema de la remat comunitària. Alguns dels continguts que vam fer d'aquesta jornada els hem pres per la web, però encara queda alguna cosa per fer.
Vull dir que en el futur coses que es van discutir allà a la meu crític de business, perquè hi ha coses molt interessants del model de gestió, etcètera. I després vam fer la fira, no? Durant la fira, durant un dia, a Vilamòs, vam fer un munt d'activitats. Vam començar amb un concurs de postatura, fer tallers, servir elements naturals del territori per fer treballar de la llana, treballar diferents estructures, vam fer un shotbooking que es va fer l'altra parellada, tenim un extracte dels objectius. El Laura, i vostè no sé. Perquè jo organitzen, el presenten i el diuen. Ella no va triomfar molt, l'objectiu era presentar diferents formes de fer servir el xai que ens utilitzar els tomats. Altres, que no siguin les costeres, que no siguin un xuri de producte, i la veritat es fan els instituts, la miqueta i mira, la veritat, però vam presentar un vídeo també, us presento un vídeo perquè veiem una mica la intensitat de Suena el territorio que es que salir especialment en climàtica, que tenim excessiva alteració, l'establer a acelerar els camps de l'economia, i talents, apuntar aquest tipus de treballs que s'han d'impulsar des de la innovació de consells laborals, els següents estereotips. Comunitat i pioner a Catalunya que podem treballar per mitjà de nosaltres, que la idea en que poder extingir les Necessari Una que s'han fet a la 4.4 s'ha marcat de diferents parts dels gaires que tenim allà dalt, els carrils, dels xais que tenim allà dalt. S'ha fet producte, s'han fet hamburgueses, s'han fet catalans. La catalana ha vingut del poc que no la proveu, perquè em van dir que el fill i jo, i es va tirar tot que ho va dir el dia que vam estar alerta, el dimarts del vespre, i no el dimecres ja no estava alerta, si no us volia posar la catalana, perquè volia que la provessiu, sabeu, la meva. No la provarem, però s'han fet productes, estan productats, el panel que va provar i està, lògicament, la fórmula per poder-ho fer. Per tant, s'ha provat, s'ha tastat i es pot tornar a fer quan volem. Tinc un parell de presentacions en el bloc 4, una l'antic gravada, l'altra de medicina que podia fer jo. Començaré per la que vaig fer jo, que us passaré un vídeo sobre la llet, el cop que hem fet amb la llet, que està gravada. Llavors, la que m'han demanat que faci aquesta, més seré capaç de fer-la, com abans. Són els companys d'un guerrero a la Cloneta i Sàlia Maria. Té molt similar, té una prou similar a el que ens han explicat els companys del Pirena, perquè donava parlar del concepte de co-creació. Però aquí la idea era crear un logo. Pensant en el producte que estem definint, el que estem fent, el que estem creant a Vilamòs, i ens diuen una cosa molt senzilla, si volem ser competitius, hem d'innovar i les innovacions són de les idees. I les idees no n'hi ha prou amb les nostres, les de collita pròpia, sinó que és bo que aprofitem les idees d'altres persones i que siguem capaços d'integrar aquestes idees d'altres persones. Si som capaços de tenir grans idees pròpies i agafar les idees dels altres, compaginar-ho, tindrem innovació i serem més competitius. Què vol dir la co-creació, per tant? Doncs que hem de ser capaços d'implicar totes les parts que poden aparèixer en la vida d'un producte. No és només que tu tinguis una gran idea, sinó que aquesta idea t'ha de comprar. Per tant, hem de ser capaços d'implicar diferents sistemes. Si es posen aquesta dibuix del
Pues aquest dibuix dels arbres, que a mi em sembla molt interessant, no? És a dir, tu una volta d'un client i diu el màrqueting vull un columpiu. No? I els de màrqueting començaran a imaginar com ha de ser aquest columpiu i imaginaran una cosa com la que veiem en aquest quadre, no? El màrqueting, la idea que té el columpiu és aquesta. I li diuen al de compres, tu, compra materials per fer columpiu. I el de compres agafa el dibuix, agafa la idea, diu, bueno, si té 3 cordes i una fusta, i compra 3 cordes i una fusta, i amb 3 cordes i una fusta ja el que deia és aquesta altra cosa d'aquí. I aquestes 3 cordes i una fusta arriben als enginyers o als arquitectes. Sabeu que els arquitectes tenen la mala fama de fer coses boniques que no serveixen per res. D'acord? Per tant, l'arquitecte que farà aquestes 3 coses, aquesta fusta, i te farà una cosa que queda bonica però que no servirà per res. I és el que et mostra aquest dibuix. Però això arribarà després el que vol fabricar la fàbrica i el que la fàbrica farà una fusta de 3 cordes, dirà una corda que no serveix per res, per agafar uns cordes, els enganxarà i farà el que veiem doncs, en el dibuix. I li dirà al que ho ha instal·lat, diu, ara instal·la-ho. I el que ho instal·les trobarà que quan munti això que li han fabricat, resulta que dirà, ostres, la gent no s'hi pot seure. El tronc molesta. I per tant farà una bestiesa, com la que veiem en aquest dibuix. Tallaran el tronc, aguantaran el tronc com vull i posaran el dispositiu així. I al final resulta que el client el que volia és el que teniu a la foto, a la dreta del final. Aquí el que ha passat és un problema de comunicació entre tots els sectors. Llavors, la co-creació el que intenta és buscar que hi hagi molta gent implicada perquè hi hagi un procés cooperatiu de creació d'un producte. A partir de la base fonamental, tots som creatius. Tots. Fins i tot la persona més inesperada pot ser molt creativa. Per què? Perquè per ser creatiu només necessites una cosa. Ni coneixements, ni estudis, ni històries, ni res. Una sola cosa, imaginació. I això en tenim tots. La creació es basa bàsicament en 3 coses internes i 2 coses externes. Les coses internes és el coneixement que tinguis. Com més coneixement tinguis una cosa, doncs tiraràs cap una banda, si tens una altra, en tiraràs cap una altra. Segona, la imaginació. Si no tens imaginació, ja no et ment, està clar. I tercera, doncs l'actitud que tinguis. Si tu t'ho agafes moltes ganes, el portaràs molt, si t'agafes una poques ganes, l'interessa no portarà res. I després hi ha factors externs. Factors externs, els culturals, no t'has d'orellar a fer una cosa que vagi en contra de la teva cultura o les teves creences o dels teus principis. D'acord? L'hàbitat del que et trobes, aniràs a buscar coses que siguis capaç de trobar, i els recursos temps i recursos econòmics, no? Per fer allò que siguis capaç de fer. Amb aquests 6 elements generaràs una idea. Una idea que al final té 5 grans passos. La primera hem d'identificar quin és el problema que tenim, quin és el problema que volem resoldre, segon, formular-lo clar per tothom, el que volem resoldre és això, i deixar la gent que aporti idees. Totes les idees són bones, totes, però no les bojarrades que semblen. De fet, normalment les bojarrades són les que acaben funcionant. Totes les idees són bones, després s'han de valorar aquestes idees, prioritzar-les i treballar-les, al final, formular un procés. Aquí això és el que va fer aquests companys meus que van fer aquí a mi. Van fer sessions, sessió 1, sessió 2. La sessió 1 va ser més generació de qual és el problema, quin és el problema, les primeres idees, i la sessió 2 que ja va ser a concretar quines idees són les millors, quines són les bones, d'acord, i com formulem el sistema. D'acord, es van fer el 24 i el 25 d'abril amb 2 grups, un grup de 8 persones que eren 6 dones i 2 homes, i un altre de 7 amb 4 dones i 3 homes. Es feia amb un moderador, el que es diu una guia de moderador semiestructurada, és a dir, es dona llibertat a la gent, però amb una guia, d'acord, perquè les coses no es desmanin, i es van fer servir diferents tècniques, d'acord? L'estructura és el moderador explica el projecte, explica la idea inicial, i a partir d'aquí la gent comença a fer lluvia a pluja idees. Es van fer servir 2 tècniques, l'escamper i el mapa simpàtic, ara en parlarem, aquestes són fotos de les sessions que es van fer aquí a Viella. D'acord? L'escamper, bàsicament, ha de ser capaç de correspondre a aquestes 5 preguntes que teniu, 6 preguntes que teniu aquí. D'acord? Substituir, com podem substituir? Tens totes les idees, podem substituir una idea per una altra, podem substituir un concepte per un altre, podem combinar les idees per una sola idea, d'acord? Què és el que és combinable, què és el que no és, adaptable, hi ha una petita part que no ens agrada i el poguéssim adaptar,
modificar, podem modificar una part de les idees. Ei, si això ho teníssim de l'ús que volem fer, per exemple, pastura de muntanya, serviria, d'acord? Podem eliminar o reduir alguna cosa o podem reordenar o invertir en una part. És a dir, el que vas fent pas per pas va ser aquests diferents blocs. I el més important, li demanes que la gent que es posi diferents sombreros. D'acord? Imaginem que això és un grup d'aquests i em diria, vale, tu seràs el sombrero verd. Vale? Per cada dia feina és donar idees, poses, tots els que vulguis. En cada un dels punts, no, podem fer això, no, podem fer això altre. Tu seràs el sombrero negre. I la teva feina és criticar-ho tot, destrossar-ho tot, aniquilar-ho tot. D'acord? Has de buscar un negatiu de tot. D'acord? És la feina del sombrero negre. Tu ets el sombrero blanc. Sombrero blanc, recordem-nos la guixada, la guixada és aquesta, és això. Tu seràs el sombrero vermell. Sombrero vermell i emocions. On estan? ¿Por qué no piensan los niños, no? En una discussió, también piensan los niños, no? ¿Por qué no pensamos en los niños? De tant en tant, recordem la part emocional del que estem fent, d'acord? Després el groc, que tot ho veu bé, que ho veig així, veu la part del negre, veu crítica, el groc ha de ser capaç de fer-la sortir, d'acord? I el blau, que és el que està pensant, això com ho executarem? D'acord? Això cap on ho crearem. Doncs tu fas que la persona agafi aquest terreny, d'acord? I els fas interactuar dins aquest plantejament. La segona és el mapa empàtic. El mapa empàtic és imaginar-te qui és el client al qual està adreçant. Això és important. Vull fer un iogurt de Vilamós, de les ovelles de Vilamós. Qui es menjarà aquest iogurt? Qui vull que es mengi aquest iogurt? Qui és el meu client? I les preguntes, no? Què veu aquest client? Què pensa aquest client? Què li preocupa aquest client? Què li fa por? Què li entusiasma? D'acord? Hem d'intentar, és una empatia de posar-se al voltant a l'altra banda. Qui m'encarrega aquest iogurt, d'acord, com és? Primer entenem com és. I a partir d'aquí veurem quines coses li han d'explicar i quines no. Cap a on hem d'anar i cap a on hem d'anar. És un exercici d'empatia. A partir d'aquí, en el context de Vilamós, em diuen quins valors van sortir en les discussions. Van sortir mantenir el paisatge, reduir els riscs d'incendis, biodiversitat, tradicions, turisme, el poder del pastor. Noms possibles per aquest relat o per aquest producte. Ovelles alçada, equilibri viu, pastor pirenaic, d'acord? Eslògan, consum natura, tornar a l'origen, ramats de l'esperança, d'acord? Discursos, històries, tradicions, qualitat del producte, sostenibilitat, i se'ls va demanar que dibuixessin possibles logos. Podem dibuixar coses complexes, però logos en els que apareixien, doncs, això són muntanyes. Aquí hi ha elements com el foc, com la neu, el bosc. D'acord? Tenim pastors. Tenim un altre cop una ovella en una muntanya. Allà vaig tenir, per exemple, un formatge amb una boina. Van sortir aquesta classe de dibuix. En aquesta classe de dibuixos, llavors això es va comptar al professional. I se li va dir, vale, agafes tots aquests idees i convertem-los en un possible logo. I el professional que va és simplificant. I em diu, bueno, aquí el que han sortit són coses com paisatges com el bosc, com ara això. I han sortit gestió de l'incendis que hi posen un animal, com ara aquest. Si combinem les dues coses, tindrem un possible logo que és aquest. Fixeu-vos d'allò aquí, O, pensem un paisatge, podem pensar en una branca, un arbre, i pensem en gestió d'incendis, el pastor del pastor, i l'altre possible logo podria ser això. O, pensem en un paisatge, podria ser un bosc, pensem en gestió d'incendis d'un animal, podria ser un animal, i la combinació de les dues coses integrades podria ser una cosa així. O, pensem en gestió d'incendis una flama, pensem en gestió d'incendis l'esquella de l'animal. Podria ser això, combinant. De tal manera que llavors ens vam fer
van fer etiquetatges simulats amb uns diferents logos i es va demanar a la gent que votés per qualsevol de les 4 opcions. Tenies el segell quadrat, la branca i el bastó, la prena i la flama amb l'esquena. Qui us agrada més a vosaltres? 1, 2, 3 o 4? Unes 200 persones van votar en base a diferents valors i va arribar a sortir. Quan parlàvem de manteniment del paisatge natural, fixeu-vos que el programa és el tercer. Quan es parla de reducció d'incendis, el tercer i el quart estan més o menys. Quan es parla del foment de la biodiversitat, guanya econòmics. Quan es parla d'impacte sobre la natura i la seva conservació, tot guanya el tercer. Quan es parla de qualitat, el tercer. Quan es parla de sostenibilitat, el tercer. Va ser gastar animal, el tercer. Quan es parla de proximitat, el tercer. El tercer va guanyar la carrera. I no estrany com explicar-vos, aquest serà el logo del Llavors, no ho sé, d'acord, no ho sé, com per explicar-vos el procés de com s'arriba a fer un logo, no? Tot el procés de la co-creació, que és el que em van donar aquests imatges. D'acord? Bé, ara passarem a una altra xerrada, que aquesta està gravada i així, els casos una mica la veu, que és de què vam fer amb la llei de l'impuls. Que això ens explica la nostra companya, Marta Garrón, a la llei. Jo estic Aquí está a tope. A ver, que no os voy. Está todo a tope, ¿eh? A ver. No. Si no deixem, i passem a la mesma, i al final. Sí. O, claro, pasa que no fas correu electrònic, era la WhatsApp, així. Ara m'arribava, s'estigui, segurament 6% també. Si el Sant Lluís no els programa de reclamant abans, i el Lluís els va ser per la més. És interessant, aquest companys que un poc vaig poder trobar els dibuix, em podia dir que els trobaven, però tinc companys a la família de la Renaixença. Sí, no sé. El micròfon és mereix. Bé, doncs això, que ja posem al final. Una cosa important del 4 és la monitora mòbil. És a dir, la gent de la Fundació Pau Costa, els companys de la Fundació Pau Costa, ens han ajudat a posar en marxa una monitora mòbil que ja hem testat, el projecte Oliver Fundat, i que ara en l'Oliver Consorci li va donar més sortida. Inclús perquè serveixi no només al ramat de Vilamós, sinó perquè serveixi per donar servei a altres ramats, impulsar que hi hagi altra gent que s'atreveixi a fer llet aquí a la Vall d'Aran, perquè podem tenir el segle. Ja tenim formatgeries a la Vall d'Aran, però no fan servir llet a la Vall d'Aran, però si som capaços de tenir formatge real, quilòmetre zero, amb animals a la Vall d'Aran, amb llet a la Vall d'Aran i formatge fet a la Vall d'Aran, que aquest és un dels grans objectius. Bé, anem al bloc 5. El bloc 5 és el de l'entorn. Us vull posar un vídeo molt curt perquè veieu què és el que teníem al principi del projecte. No us ensenyaré el que tenim al final perquè no tenim el vídeo fet amb vol, però sí que us ensenyaré les actuacions. En el bloc 5 és especial una rellevància el paper del Centre Tècnic Forestal de Catalunya, d'acord? Tampoc avui no poden estar aquí, però que també els vull agrair la seva col·laboració i ajuda al projecte, perquè sense ells això hauria estat impossible. I una de les primeres tasques que vam fer
va ser decidir precisament quines actuacions s'havien de fer per començar a treballar en aquesta. Aquí no necessitem sort, per tant, quedarem sense el sense sort. És un vol d'alçada de tota la zona de Vilamós, perquè el poble el teniu aquí, i és que ells perquè veieu tota aquesta zona que veieu dades havia estat sobre la pastura i els veïns se l'han menjat molt. És que si eren del poc per baix, d'acord, que tot en poble acabar a dir tot el poble. No és molt fàcil. Per tant, havíem de creia que feia coses. Aquesta és la raó per estar al nostre moment. Que 103 metres el que és el centre del poble. Uns menys, les metres, del poble, però tot el que està aquí sota s'ha posat a treballar. S'ha netejat, s'han fet arbres i s'ha intentat recuperar com una mica de zona per tenir una mica més tard, una mica més. Com es comença a treballar en aquesta zona? S'ha d'entrar amb la maquinària pesant, ja sigui amb la maquinària gruixuda o tallant aquesta àrea. El problema vital del ramat és això. Això que l'extens. És a dir, el ramat ha de ser capaç de mantenir el territori sense que haguem de entrar brigades constantment al territori, sobretot brigades que tenen un dany al territori. És a dir, no és el mateix. Tenim un animal que fa pasturar que de tant en aquesta maquinària que fa un dany físic en el sol. D'acord, elimina coses al sol que són importants. D'acord, a més, al riu de la dreta, si veieu, el que estan fent és arreplegar tota la llenya perquè tot allò que no pot vendre's. Què es fa? O el deixes a sota l'os perquè ingressi en el futur, que això pot ser d'algunes hores, o ho cremes. Però en aquest cas també estàs afectant el sol. També estan en el microbiota d'aquell sol. De fet, hi ha diversos estudis que han fet els companys també del CNPC, amb ajut del Departament de Sostenibilitat de l'IRTA, per avaluar els efectes que tenen aquests esquemes sobre la biodiversitat i sobre no la gran biodiversitat, sinó la biodiversitat petita, la microbiota que viu en el sol, que és el primer element que es parla de la qualitat d'aquest sol. Però amb resultats molt interessants. També que també trobareu dins de tots aquests informes que us he dit anteriorment. Bé, dins del bloc 5, crec que és el que volia explicar, efectivament, no. Dins del bloc 5 tinc una altra xerrada, d'acord? Tinc 2 xerrades més, d'acord? Una està gravada, que és la gravada que em temo que tampoc es sentirà. Per tant, mirem directament a l'obra sobre biodiversitat. És a dir, quins anàlisis de biodiversitat es poden fer al terreny, perquè no sabem a dia d'avui l'impacte que cal començar sobre la biodiversitat. O sigui que tenim una primera fotografia de com estava la biodiversitat a l'anul·ler 0. Perquè és el que ens explicarà el quadre que tingui la presentació aquí i com la penjo fa molt. Estos aquestes normes Entonces, Bon dia. Nosaltres farem el dia senyor. La idea és veure com va que es buscava com modificar, com podem modificar sobre el web, sobre la biodiversitat que hem de fer. Això ho vam començar a fer l'any que començava el web i vam continuar l'any següent que començava el web i l'any següent va coincidir amb les tasques de preparació del terreny, tasques d'eliminació i demés. El que trobem és els resultats que hi ha just abans de començar la producció de la
on l'introduir aquesta memòria. Així. No fem una lliga. El contingut que us donaré serà aquest. Bàsicament es veure quina zona d'estudi, que serien les zones que tenim que s'afecten, o sigui, que estan afectades pel projecte, i el seguiment són els diferents grups animals que hem fet. Només hem fet animals perquè els vam crear feia la negociació. Bueno, la zona d'estudi seria aquesta, tenim una mostra aquí al centre, i tenim una zona a l'oest i una altra zona a l'est, i nosaltres vam treballar les dues zones. Les zones són molt diferents, però des del punt de vista de la biodiversitat són interessants. Tenim una zona aquí baix que és la de prats i albanins, i una zona d'ara d'introduir, que la pràctica és separar de boscos. El comportament de la fauna és completament diferent. És una cosa que és interessant de reconèixer. Llavors, el primer que vam estar mirant, comencem pel més petit que acabem parlant, bàsicament el que es va mirar va ser a nivell de parelles diurnes, es va mirar durant 5 anys, són més habituals a l'estiu, però estiu durant tot l'any. Amb el que això obligava a fer treball durant tot l'any. Com era un grup en el que no hi havia molta experiència de com treballar-lo aquí en aquella zona, comparar diferents zones i fer molts transectes diferents, el que vam veure és quines espècies trobem a una zona i a l'altra. I ens donem compte que, com moltes vegades quan mires el tema de biologia, no es compta, és que la lògica sempre impera. Les zones que tenen més diversitat de vegetació, prats, pastures, matollars, són les que tenen més diversitat de la part. I tenen una diversitat molt més alta a la part dels prats, a la part aquesta que hem dit, a l'oest, que a la part est. Perquè la part est són bàsicament boscos. Hi ha algun prat. Aquí hi ha 4 espècies, hi ha 12, és del qual polític, i no tantes com surt a la part de baix. I el que sí que veiem és que no hi ha molta repetició d'espècies. Fixeu una línia de l'índex del començament, tenim que al sud trobem 17 espècies, al nord 12, i que en canvi, però que quan les sumem, en conjunt tenim moltes espècies als moltes altres dos llocs. I quasi doblem les dues, o sigui, les que trobem al costat no estan a l'ala. Són llocs completament diferents en el que estem veient. I vam trobar una cosa que és molt interessant. És que aquesta papalleta d'aquí, però jo la papalleta a l'altre no ho crec. Aviam, aquesta papalleta d'aquí, qui no busca no tot. També sé que qui no busca no tot. Aquesta papalleta d'aquí és una espècie que se m'aprota més a l'altre. I no és ni aranesa, bueno, la aranesa, però no és aranesa perquè és de tota Europa, menys de la península ibèrica, i només es troba a la part, només es trobava, o troba, o trobarà, o no sé què, no sé, a que no ho calculeu, a la Vall d'Aran. Hi ha cites molt antigues, del 2014, l'última cita era del 2014, i fent una jornada que vam fer per allà, perquè llavors va semblar aparèixer, però no semblar amb paperes, va semblar aparèixer una al Tedio. És una període que a més té el lleig costum de passejar-se per sobre dels arbres. Perquè quan fas un transcet a terra, no mires allà. Quan no mires allà, no es va. És molt difícil trobar-ho. Llavors, hi ha situacions en condicions que vostè no ha trobat. Doncs aquesta que vam treballar no només no la vam veure al volar, sinó la vam veure de nit, amb llum ultraviolada i amb uns protegits de la vista. Sabem que podia ser que estigués, vam anar a buscar si de nit podíem veure la crisàlide, que és una crisàlide que és aquesta cosa que és la cara que amb la llum ultraviolada. Aquesta retenció és exclusiva d'aquestes espècies, pel punt científic. I mirant la morfologia de la crisàlide, sembla que correspon a la retenció, que és la metamorfosi de la mesa del moment. El que hem trobat que en aquesta zona precisament trobem aquesta espècie. Està al trastos de la Vall? Potser sí. Però qui no la busca no la troba, qui l'ha buscat l'ha trobat. Tenim en ment fer el mateix, la mateixa prospecció que vam fer 12 de la nit, 2 bojos a mirar l'internet ultraviolada i amb ulleres de sol, què fan aquesta gent? Doncs això, aquesta gent està buscant la papallota. I una papallota de nit, o sigui, una papallota diurna de nit.
i en totes les activitats nocturnes apropant-se a la llum ultraviolada que manca de llum ultraviolada. Nosaltres fem així, i sortir del mig, no dic vale? Doncs, bueno, haurem de tornar a començar de prospectar més zones per veure si trobem més jocs de la. És molt interessant, i a més és molt interessant, quan dius, ja en els jocs ens has trobat aquesta galiposa que està en perill d'extinció aquí, que és endèmica aquí, a la Sud-amèrica, resulta que li pots fotre que un ramat d'ovelles i te vols carregar els aliments per mandar. Vam de veure com compaginar aquestes dues, jo quan m'has dit que la roba del GPS és de 7 metres, que som, acabo de fotre la proposta que marquem els nostres que hi ha perquè no és el cost, però clar, no puc marcar uns 7 metres amb els solers no puguin entrar. O sigui, és de veure si realment podem aconseguir trobar les llocs que no estiguin aquí. Un xoc. Deixo amb Inés un moment per parlar dels enfruits. Contiene entrega del micro para la gente que tiene ese. Vale. De vuelta, respecto al seguimiento de anfibios, hemos llevado a cabo 2 posteos cada año, uno en primavera, coincidiendo con la época reproductiva de estos animales, que hace bastante más sencilla su observación, ya que andan todos revueltos en busca de aparearse, y también podemos encontrar que se encuentran huevos en el agua. Y otro seguimiento, más del mes, que lo voy a encontrar. Bueno, en ambos seguimientos hemos encontrado únicamente la especie Cotylodes, el tipo tanto en forma adulta como en la puesta de huevos. Ambas investigaciones cerca de la zona que se encuentra la guardia que recibe las aguas residuales del pueblo de Mos. La verdad que no es de especial interés haber encontrado esta especie, que es la única de las 3 especies que encontramos aquí, que está patologizada también parte de los ambientes, como dejando a un lado el hecho de que las aguas no estén en un estado óptimo, pero lo que sí que es de especial interés es que no hayamos encontrado el resto. Es por esto que igual estaría interesante proponer una especie de reacondicionamiento de este punto de agua. Por otro lado, hemos llevado a cabo el seguimiento del Gris en las zonas afectadas. Hemos colocado 5 cajas nidos. Las cajas simulan los huecos de los árboles donde este animal tiende a crear su nido. Se han colocado en zonas hermosas caducifolias, en este caso con presencia de avellaneros y robles, y sobre todo con cobertura arbórea que solo se desplaza por los árboles. Hemos colocado 2 en la parte noreste y 3 en la parte suroeste, y estos son los resultados obtenidos. Desde el primer año hemos encontrado presencia de hilo en las capas, hasta en una hemos encontrado ya reproducción, que esto es más complicado. Cuando ponemos el primer año en las cajas nos tienen que ser ocupadas con tanta velocidad, pero bueno, es una oportunidad de que hay una población amplia en la zona. En cambio, en el segundo año pues hemos podido encontrar más individuos, más producción, lo que era de esperar debido a una mayor ocupación de las cajas. Hemos realizado también un seguimiento de quirópteros, de murciélagos. Se ha llevado a cabo mediante un seguimiento sonoro, y esta gráfica muestra las especies que hemos podido detectar. Además, se instaló una caja nido que ha sido ocupada. Respecto al seguimiento de los mesomamíferos, lo hemos llevado a cabo con métodos de fotogrampeo. Hemos colocado 6 cámaras fotográficas en la parte noreste, 4, y en la suroeste 2 cámaras. Y adicionalmente, ustedes ven las distintas cosas, se han añadido 5 cámaras más en la zona donde no afectaba el proyecto, para poder tener una comparativa de lo que pasaba dentro y lo que pasaba fuera. Estos son los resultados obtenidos acerca de las observaciones de las cámaras.
En naranja tenemos al ciervo, que ha llevado el medio de observaciones. En violeta tenemos al gorzo y seguido el jabalí en verde. Entre estas tres especies, que son las que más hemos detectado, suman aproximadamente el 85% de las apariciones en el primer proyecto de Otiwell. Algo que cabe destacar, que no podría afectar los mamás a ese tipo de fauna, probablemente se puede empezar a mostrar que a haber una pequeña disminución de los ciervos, que es como por el único animal que podrían entrar como en competencia por alimentación en el territorio, y se podría decir que hemos visto un año a otro una pequeña disminución, pero no sé. Resultados pasados, son resultados juntos. 2 puntos de la línea. Una línea que no marca una tendencia. Tenemos 2 puntos, nos dicen que parece que va hacia un lado, pero que no tenemos más datos, los 2 puntos no van a ningún sitio. O sea, no, la tendencia que hay entre los dos estadísticamente no es nada. Para que es una tendencia, parece que va por ahí, no se va a entender. Pero no vamos a entender como que son los allanamientos. A ver, hay efectos que hicieron muchas cámaras de allanamiento, la zona sureste, la zona sureste y la zona noroeste. ¿Vale? Estos puntos son de los instalados diferentes. En cada zona se está dando un mínimo de 5 redes, ¿vale? 12 metros de longitud, 4 metros de altura, y se captura todo el vídeo. La especie más habitual, es el tordo, que se dedica con más frecuencia, y tenemos básicamente especies que están muy vinculadas a los ambientes forestales. ¿Vale? No aparecen especies muy vinculadas a los lugares con pastos, con prados. ¿Por qué? Porque es que la zona actualmente, cuando se ha puesto muy muestreo, básicamente son bosques. O sea, recordad que hemos encontrado lirones que crían en avellanos, que es lo que ese señor lleva una cosa grande y va cortando. Por tanto, nos encontraremos ahora, pero posiblemente cuando sigamos más adelante no nos encontramos lirones, porque no tendrán nada. ¿Vale? Cuando hagamos esta modificación del suelo, conseguiremos que de estas especies, pues la primera, la segunda, la tercera, la cuarta, la quinta, la sexta, la séptima, la novena, la décima, la decimoprimera, la decimosegunda, la decimotercera, la decimocuarta y la otra. Estas desaparecen. O sea, me acabo de caer con la tabla, ¿eh? He dejado 5. ¿Por qué? Porque son especies que están más vinculadas en entornos rurales, o sea, en entornos forestales. Pero empezarán a crecer y a aparecer nuevas especies que están más altas en entornos agrícolas. Lo que tenemos ahora en Milamos es lo que hemos dejado que tengamos ahora en Milamos. ¿Vale? Cuando hagamos la gestión de un espacio, decidiremos qué especies queremos que haya. Cuando hemos hablado de la marmeta, bueno, la marmeta está en el entorno de Milamos, pero solo ahí posiblemente no. Si aplicamos en esa carga de la población, posiblemente no, porque tenemos que ver si en otros sitios también está. La gestión del territorio nunca es aséptica. Los datos científicos siempre son asépticos. Y busca las víctimas de agricultura. Luego, otra actuación que se hizo fue transectos. Si os fijáis, la zona roja, la zona muy roja es la zona de acceso a la territorio. La zona amarilla es una transecto. Un transecto básicamente consiste en empezar en un punto, aquí, de aquí, y hacer un recorrido durante las 2 horas, 3 horas, identificando todos los animales, todos los pájaros que hoy es cantar, todos los que es. Todos. Identificando en qué sitio lo encuentras, aquí lo ves. Tanto un sitio como el otro. Y salen 2 veces, porque una se queda primero de la mañana aquí, se continúa las y al mes siguiente también temporada, empieza la temporada aquí, se me equivoca. De esta forma, los pájaros como tienen distinto a lo largo del día, pueden evitar el impacto porque no las traigo porque no están, o porque ya se ha ido a dormir, o porque ya han hecho de tratar. Y ese momento hay que cambiarlo bastante. Pues aquí tenéis todos los pájaros en cuenta y situados en qué sitio están. Fijaos que tenemos una gran densidad en esta parte de aquí. Aquí aparecerán
Y en esta zona que es toda forestal, nos encontramos que está más bien distribuido por las zonas. Esta es la de abril y esta otra es la de... ¿vale? En mayo, una mayor cantidad de especies. Pero nos encontramos con ellos, que están bien distribuidas en la zona extra del centro, y cuando pasas una acción siempre es más fácil de ver, resulta que es la que encuentras más grandes. ¿Vale? Y eso es un poco las conclusiones las que se han llegado. Nos encontramos de que vamos a cambiar el medio, que éramos que no vamos a cambiar. El primer año lo que hemos observado es que la biodiversidad no ha aumentado. Tampoco ha disminuido, pero tampoco le hemos dado tiempo al tiempo para que disminuya. ¿Vale? Posiblemente, después de pasar las máquinas de desmontar, los tractores y cortar los pinos que entran en cada zona, que se ha hecho durante este año pasado, estamos encontrando una bajada de biodiversidad brutal. Los pájaros individuales, que aquí no tienen los pájaros, los mamíferos, los anfibios, los peces, pues todos estos utilizan despavoridos. Ahora están dentro del entorno que les afecta a mí. Y cuando vuelvan y se encuentran en otra zona, pues a lo mejor, pues estos de aquí están en la zona forestal, donde están tranquilitos, pues irán más abajo. Aumentará la densidad de aquí, pues que de hombre, mucho, pero tampoco es muy preocupante. Pero digo, los vamos a ver, medio paga y no llega a hacerlo. Por tanto, se van regulando continuamente. Y aquí aparecerán especies que no tenemos, que sí que las tenemos, pero que son muy difíciles de ver. Por ejemplo, la alondra, aquí está, y seguramente, aquí. O sea, solo saben la vez. Os voy a intentar que viene, cuando este año cuando vamos, si lo estén, pues acreditamos 2 o 3 territorios. Ya, en un territorio ya tenemos nosotros. Por lo tanto, va a haber una evaluación, y es la manera que vamos a poder estudiar a los 2 últimos años. ¿Vale? Porque este año no aparecemos en todos el final violento, estamos ahí controlados en la iglesia que tenemos metido a la. ¿De acuerdo? Muchas gracias. Molt bé, doncs moltes gràcies. Aquest és un bon exemple del que dèiem, no? Hi ha un projecte de 2 anys i en un dels llocs on l'efecte ha de ser més a llarg termini de la biodiversitat és i ara el que hem fet en aquests 2 anys és fer una disrupció molt important del territori. És a dir, ens hem canviat l'hàbitat de les espècies que hi havia allà i per tant el normal és que ara hi hagi hagut una baixada de la biodiversitat i hi hagi un canvi a llarg termini. L'objectiu és que si ho fem bé, i això vol dir que fem un sistema mosaic real en el que donem l'oportunitat als animals de bosc a trobar bosc, als animals de pastura a trobar pastura, als animals a zones més obertes, zones més tancades. Si som capaços de fer un entorn mosaic real, serem capaços de veure com no en una zona individual, però sí en el conjunt de la zona, tenim una major biodiversitat. És a dir, tenim animals d'un tipus d'una zona, animals d'un tipus d'una altra, etcètera, que hauria de ser l'objectiu a llarg termini. Per això el consorci incorporarà la natura com consorci. La fotografia inicial es va fer una subcontractació amb el Consell General d'Aran dissenyar el projecte. El que volem és, amb 3 anys encara serà potent, però començarem a veure cosetes. Llavors, aquí 3 anys encara tindrem un entorn completament madur i completament assabentat. Però comencem a veure coses, si aquesta línia, aquesta tendència, és una tendència o no, cap a on va, i què perdem i què no perdem. Perdem coses, estic convençut de coses, i sabem que en guanyem d'altres. Per tant, és veure com som capaços de fer-ho i, sobretot, si a més podem fer-ho amb intenció. Llavors, jo també he parlat això amb l'Ester en algun moment, seria si d'aquelles zones on tenim millor cobertura som capaços de protegir zones concretes que ens interessi que tenim al país baix. I amb el pallat virtual, a veure si això ho podem fer. Lògicament, aquí on hi ha errors de 100 metres no ho podem fer, però hi ha zones on l'error no està operant. És a dir, que hi ha hagut algunes mesures de 100 metres, però la majoria estan donant valors de 5-10 metres d'error. És més manejable. Llavors, a veure si ho podem aconseguir. I la tecnologia avança i cada cop és més fina. Pot ser que encara no som capaços de fer, potser d'aquí 2 o 3 anys sí que som capaços de fer. Bé, jo tinc
Dins del bloc 5 tenim una altra presentació. El que farem és, aquí per la gent que està físicament, anirem avançant i al final de la jornada deixaré penjades les dues presentacions, les posarem, d'acord? Vosaltres acabarà que l'escolteu, sí, si som molt fins amb les orelles. Doncs nosaltres el que farem és passar ara al bloc 6 i al bloc 7. Ens falten bàsicament dues presentacions, una presentació del bloc 7 sobre sostenibilitat i sobre comunicació. Després d'això tancarem l'acte amb l'Oriol i sobretot per la gent que està en streaming, després de tancar l'acte continua, continuarà 20 minuts o mitja horeta més, perquè posaré dues presentacions més, de 4 i de 5, que per internet se sentiran bé, però aquí no, el so aquí no és prou alto perquè ho puguem seguir, per tant no té sentit tenir aquí la gent m'aixecar mitja hora més, escoltar una cosa que no poden escoltar. Dins del bloc 6 ho hem mencionat abans, molt ràpid, és el bloc legal, a la pantalla. En el bloc legal tenim bàsicament dos informes jurídics. Aquests són els pocs informes que tenim en el projecte en català, perquè al final, un altre cop, amb l'objectiu de ser totalment transparents, estem explicant com hem gestionat nosaltres els dos grans pros que hi havia en aquest gran projecte. Primer, com poder aconseguir que un ajuntament pugui comprar, sobretot pugui vendre xais. És a dir, al final, perquè el ramat sigui sostenible, hi ha una part que ha de venir de la carn d'aquests animals i això ho hem fet amb una qüestió molt senzilla i és considerar quin és l'ús d'aquest ramat. I si nosaltres sabem que l'ús del ramat és un ús per mantenir el territori i sabem que els animals que estan mantenint el territori i que estan fent feina en el territori són aquells que consumeixen els elements vegetals, per tant, els animals adults, perquè els que a nosaltres ens interessen són els animals adults, o sigui, els béns útils per l'Ajuntament són les ovelles i cabres adultes. Quan aquestes ovelles i cabres emmalalteixen o es fan velles, deixen de ser útils per a aquesta activitat i, per tant, es poden vendre, en aquest cas, escorxador com a animal de rebuig. Però també passa el mateix amb els animals joves. Els animals joves tenen dos usos. La part dels animals joves serà la reposició del ramat, per tant serviran perquè el dia del mar puguin ser aquestes cabres i ovelles que fan feina que volem que facin al territori, però hi haurà uns altres que per una simple qüestió de número, no tots es poden quedar al ramat, no podran quedar-se al ramat. Llavors aquests altres que no seran adults i no arribaran adults tampoc són béns útils per l'objectiu del ramat i per tant considerant que els béns no útils doncs podem gestionar-los des de l'Ajuntament i dret. Aquesta seria la sortida que hem trobat, és una sortida raonable, defensable i lògica que hem trobat per poder fer aquesta gestió. L'altre punt és una ordenança, hem generat una ordenança, ens hem ajudat d'un cos jurídic, vam subcontractar, de fet la Consell va fer un advocat o un grup d'advocats que es van considerar com havien de fer l'ordenança per poder fer que aquests animals puguin entrar en zones on a vegades no som capaços per generacions i generacions de trobar-ne un propietari. D'acord? I que no ens trobem el dia d'anar que el propietari no estava d'acord que anés al ramat. Inclús que ens podem trobar una zona en la que pel que sigui no es deixa que el ramat faci la feina i això ens acaba provocant el risc d'incendis en el futur. Aquestes coses s'han de poder fer des de l'administració. Bé, el bloc 7 és el bloc de sostenibilitat. Hi ha pocs informes en el bloc 7 que són d'importància rellevant i fonamental. Per què? Perquè al final tenim un projecte que continua, que es diu el web Consors, que va d'això, per com és sostenible el model i per això ens hem tirat de la gent del PERA, que són especialistes en estudis socioeconòmics que ens han ajudat a posar llum al tema de quins factors, sobretot, tornem-hi, llibre blanc, quins factors hem de tenir en compte a l'hora de considerar quan un sistema ha de ser sostenible i quina approach, quina aproximació hem de fer a l'hora del programa. Per tant, jo ara donaria o voldria donar una cop entrada als companys del PERA perquè ens hagin aquesta presentació i després parlem una mica de comunicació i ja el PERA.
Gràcies per l'Eduard que ha marxat al seu pendrive. Sí. El teniu aquí, no? És la carpeta. Ja, el correu no l'he obert. És aquest paquet? No, vale. Vam pensar que jo sí que m'ha mirat, però no tinc mirat. Però bé, te busco. Te busco. Sí, És trist, vale. Allà estàs. Sí. D'acord, doncs, endavant. Bé. Voleu que pregunto? Moltes gràcies, Toni, per donar-nos la paraula. Intentarem ser breus perquè ja sabem que estem tots cansats i ja comença la com ha comentat Antoni, l'entorn de sostenibilitat o l'objectiu de sostenibilitat és com una mica la combinació dolenta i principalment nosaltres vam dividir en dues accions. Una que és la valoració dels serveis ecosistèmics i la que explicaré jo, i l'altra part, que és l'anàlisi dels beneficis afiliats, explicarà la meva companya Cristina. Ha comentat que a part de David, Cristina i jo, en aquest projecte també ha participat en Jaume Rahmani i en Bori Gesmi i en José María Gil, que és el director de l'Europa. Vale, bueno, per les serveis que explico jo, la idea és una mica, volíem era quantificar el valor que tenen aquests serveis ecosistèmics, no? Que, bueno, breument després ho comentaré una mica més, no? Però per donar una idea general, que són beneficis ambientals que ens donen, o econòmics o socials, que ens dona l'ecosistema, el medi ambient, d'acord? I pot haver diversos tipus. I molts cops aquests tipus de beneficis són molt difícils de quantificar, no? Per exemple, com podria ser la prevenció d'incendis que pots fer un ramat, no? Com quantifiquem? No és un tipus de servei que estigui al mercat, que s'arribi aquest valor, que podem pagar això. És molt difícil. En aquest sentit, no? Doncs l'objectiu d'aquesta part era valorar monetàriament aquests certs tipus de serveis ecosistèmics que poden donar el ramat municipal de Vilamós. Com comentava, per què valorar aquests beneficis que el medi ambient ens dona als ciutadans? A part que perquè molts són imprescindibles, com podria ser aquesta prevenció d'incendis, que és bàsicament la motivació principal darrere del Viuent fundat. També hi ha socials, com podria ser el paisatge, que és, en aquest cas, a la Vall d'Aran, tradicionalment hi ha hagut aquest paisatge amb un mosaic, que ara s'ha anat perdent progressivament amb els anys, però també pot haver econòmics, aquests municipis que són ja més fàcils de monetitzar, com podrien ser els productes alimentaris. Llavors, hem fet aquesta valoració, com comentàvem, sobre aquests serveis, però sobretot ens hem pogut centrar en els que no són marketitzables. O sigui, no hem volgut mirar productes en concret, perquè això també ho hem fet a part del projecte. I la utilitat d'això és que, a part que pot aportar a altres activitats científiques, com la que us explicaré la meva companya, també ens pot aportar a polítiques públiques i pot ajudar a les persones que prenen decisions a fer, per exemple, aquest tipus d'ordenances que ensenyava Antoni, de dir, doncs mira, podem donar aquest valor, perquè ens podem pagar normals que fan aquest tipus de servei d'això, que no només ha de ser per un normal de polític, també. I com hem fet? Bueno, l'eina principal que hem utilitzat és un experiment de l'acció que es coneix, de l'acció discreta, que bàsicament es basa l'ensenyen diferents escenaris i en aquests escenaris
apareixen diferents com atributs o característiques, ¿vale? Que aquests atributs són diferents tipus de serveis ecosistèmics i els diversos li un preu, ¿vale? Bueno, assignat un preu fixat. D'acord? Doncs tenim diferents escenaris i després una opció que no hi ha cap escenari. I vosaltres heu de triar una d'aquests escenaris o cap. Podeu triar. I això succeirà diversos cops durant aquest espai. Vale? Aquestes eleccions permet quantificar no els escenaris, sinó els atributs que es valoren més, perquè cada escenari tindrà diferents atributs amb diferents nivells i això ens permet models a donar un valor a un altre que normalment vivim utilitats, no? Utilitats com la mesura, la satisfacció, en quan una persona tria un escenari o un altre. Vale? I dins d'aquesta opció, dins d'un qüestionari més gran, aquest qüestionari ens permet explicar aquesta elecció, no? Perquè, clar, podem saber amb les eleccions, però qui ha triat, com han triat, estem per poder explicar aquesta informació. Vale. En el nostre cas, els objectius tècnics que hem triat són 4, a part del seu, que és basat en l'impost ambiental que es va pagar l'any 2024, que va ser uns 45 euros per casa. He de tenir en compte que les eleccions aquestes les feien per casa, o sigui, no es feien per persones per casa. O sigui, les persones sabien de situar que estaven pensant en, vale, perquè estic jo pagant això per la meva casa, o sigui, per persones que viuen aquí, que en aquesta manera. Vale, doncs vam triar, basant-nos una mica aquí a la Vall d'Aran, el tema de col·laboració dins del sector, la prevenció d'incendis, que pot ser la manejament per projectes, la creació d'hàbitats i activitats socials i després també la gestió dels productes locals. No tant locals, però com va venir la gestió. D'acord? I els nostres resultats són, hem de dir que primer teníem un partit de respostes tant de gènere com d'educació com d'ingressos i que un 80% de les respostes, que en un total van ser 1.000, o sigui, potser la resposta no ser de la ciutadana de la província de Barcelona i 200 de Lleida, això bàsicament per atribuir perquè és una empresa online que tenen uns panels que es diuen i les persones que contesten són una part d'una altra i a Lleida també la població menor. L'atribut més valorat va ser la prevenció d'incendis, que aquí podem veure el requadre que és entre 1,7 i 7,8. Després, la col·laboració i l'hàbitat també van estar valorats, però, clar, el producte no en tindrà resultats significatius, que vol dir que no veiem si hi havia una clara tendència negativa o positiva respecte al que la gent considerava si era important o no aquesta gestió del producte. Això, després comentem una mica per què podria ser jo, i hem de tenir en compte que aquests resultats són sobre aquests 45 euros anuals que hi havia per casa, no per ciutadà. Les conclusions una mica així ràpidament és que, el tema, per exemple, de la col·laboració, que és un atribut que hem considerat que és una mica més, potser, difícil de visualitzar, estem sorpresos positivament que la gent ho tingués tan clar i que els sigut molt significatius i que també no veiem que l'interès. Potser també una mica donada per la situació actual, en què potser hi ha una mica de conflicte en certs sectors entre l'administració i entre ciutadania, que costava entendre que no s'interessaria que aquesta col·laboració més propera, la prevenció d'incendis. A més, vam fer les respostes, vam fer la recol·lecció de l'any passat, justament després que passessin els incendis d'estiu, llavors també va tindre una plataforma perquè és una problemàtica com a Espanya. Potser no tant en treballaran, però l'altra mediterrània és molt més comuna. La creació d'hàbitats normalment acostuma a ser que es pugui tindre la valoració positiva i la gestió de producte, com comentava, és un atribut que pot ser bastant difícil de visualitzar i això potser havia de pensar que no vol dir que no sigui important, vol dir que potser no estava ben representat. Per ser comentat, el preu està presentant un percentatge perquè primer vam fer una petita prova pilot i el vam expressar en euros i vam tindre resultats molt alts, perquè la gent no considerava que estava pagant els pensaven un euro més, no està. No, potser pensant en un percentatge de canvi, perquè quan és un 10% més d'un impost ja... I quan comentava més qualitat, m'he d'avançar que era... I ara...
D'acord. Doncs en l'activitat, la segona part d'aquesta activitat, que és la 7.3 i 7.4, bàsicament el que vam fer és tenir en compte aquests beneficis ecosistèmics que acabo d'explicar, doncs integrar-los amb el que són costos i beneficis econòmics que associats al ramat, és a dir, tant purament econòmics de lo que s'ha invertit i els beneficis que es poden tenir, com costos que s'eviten tenint el ramat. Llavors hem fet una anàlisi cost-benefici ampliat i una anàlisi de sensibilitat que bàsicament és canviar alguna de les variables de l'anàlisi principal i veure com varien aquests resultats. Llavors, això, com ho hem fet? Primer, necessitem les dades, no? Hem tingut les dades reals dels costos que va posar el ramat i també s'han fet estimacions de beneficis econòmics futurs que es tenen. Aquestes dades ens les ha proporcionat ICTA, després dels beneficis ecosistèmics, bàsicament el que acaba d'explicar Manel, i també hem tingut dades de costos evitats, és a dir, la probabilitat d'incendis i el cost d'un incendi, i la gestió forestal organitzada. Això s'ha sigut proporcionat també ICTA, el TTFT i el Consell. I llavors s'han de servir dos principals indicadors, que són el valor actual net i la ràtio benefici-cost. Bàsicament, en els dos casos es tracta de posar a valor d'avui en dia els costos i beneficis futurs. En el cas del valor actual net, obtenim un resultat que en el cas que sigui més gran de 0, és a dir, que no sigui negatiu, bàsicament vol dir que el projecte és rendible, i en el cas de la ràtio benefici-cost, si tenim un resultat superior a 1, doncs també significaria que el projecte. Llavors, les dades que hem tingut. Hem fet una línia temporal 2024-2028, però hem agafat campanya per campanya, perquè com que el ramat no va començar a estar el dia 1 de juny de 2024, seria 2024-2025, 2025-2026 i així. Llavors, el número de doveles i cabres inicial era 60, hem agafat com a taxa de descompte el 3,5%, perquè segons estudis similars i la literatura, doncs això és el que hem trobat que és la més usual. També una probabilitat d'incendi del 0,0017 i el desglossament mecanitzat que hem suposat que seria cada 5 anys. Normalment, perquè ens han dit, és entre 3 i 5 anys, no sé conservadors en aquest sentit, i l'anàlisi està fet a cada 5 anys. Llavors, també va haver una inversió inicial de 93.000 euros. Els costos econòmics són, clar, nosaltres hem suposat el primer any, o sigui que ja hi haurà pocs beneficis perquè s'ha de fer créixer el ramat, no? I després, a partir d'aquí, tindríem uns beneficis i, per tant, uns costes variables superiors perquè el ramat tindria més beneficis. Que aquí els podeu veure, no? I després de beneficis ecosistèmics, calculant la prima que vam treure de l'experiment de l'excel·lència discreta i multiplicat per les llars de la Vall d'Aran, serien uns 53.000 euros, i de costos evitats tenim 185.000, que la major part d'aquests, crec que són 180, són per la gestió forestal mecanitzada, que això tindríem, ho hem comptat per ser el primer any, i després hi hauria uns 4.000 euros el tema dels costos evitats de l'incendi. Clar, aquí comptem que tenim un incendi un incendi molt gran, no? Cada uns anys, doncs 500 i pico, per tant, la probabilitat d'incendi per això és baixa i per això el cost és baix. Llavors, els resultats. Primer tenim aquí, perquè no es veuen molt bé les columnes, però bàsicament aquest seria el resultat de l'anàlisi cost-benefici i l'anàlisi cost-benefici ampliat. El primer seria el tradicional, que podríem veure com sortiria només tenint en compte els costos i beneficis econòmics, i després el que surt negatiu, i en el segon cas hem afegit els beneficis ecosistèmics i que el projecte ja surt amb uns números positius. Llavors, aquí s'ha de tenir en compte que durant la primera campanya s'han sacrificat pocs animals, perquè el que he dit abans, que creix el ramat, i que el cost de mà d'obra representa el 60% dels costos totals.
Això normalment no és usual així, amb altres activitats d'Obiway que podeu veure a l'Antoni, hem vist que normalment el cost de manteniment és un 30%. Això és deu que el número d'ovelles en els anys especialment és bastant menor al que seria habitual. Per això l'anàlisi de sensibilitat hem afegit un escenari on el número d'ovelles entraria en la protecció, per veure com la reducció del percentatge d'aquest cost afecta, no? Llavors, aquí tenim, a veure, jo no molt bé les columnes, però bueno, els 5 escenaris que hem fet. El primer és el principal, que és el que acabem de veure, tenim en compte els beneficis ecosistèmics. Llavors tenim un segon on la taxa de descompte la posaríem al 5%, que veiem que la tindríem menys rendibilitat, però continuaria sent positiva. També tenim en compte els serveis ecosistèmics del producte, que ha dit el Manel que va sortir negatiu i que no són estadísticament significatius. Normalment això en estudis similars s'acostuma a posar com a part de l'anàlisi de sensibilitat. Llavors aquí veiem que és l'únic cas on sortiria més negatius. Després, el següent escenari és una reactor una regulació que tenen el ramadet de la Vall d'Aran, així que ho hem de tenir en compte. Veiem que la rendibilitat baixa una mica en comparació amb l'escenari principal. Llavors, aquí el següent escenari, que potser és el més que destaca més, és mantenir el ramat per 10 anys. Això ho vam fer 10 anys, que és el doble del que vam estipular en l'escenari principal, també perquè és la vida útil és una zona overa, i perquè així també podríem veure com s'amortitzava la inversió inicial, que no és poca, no? I veiem que en aquest cas és el més positiu de tots. I després, per últim, vam tenir en compte això, el ramat de 400, o sigui que el ramat tingués hipotèticament 400 ovelles. També veiem una rendibilitat bastant més positiva que en el cas de l'escenari principal. Llavors, una mica les conclusions és que els beneficis ecosistèmics fan que hi hagi una rendibilitat positiva. Òbviament, i com ha dit Antoni diverses vegades durant avui, aquest projecte no busca purament la rendibilitat econòmica, no busca un benefici econòmic, sinó que tingui un impacte positiu en l'entorn. Llavors, en el cas que es volgués augmentar la rendibilitat o tenir-la en compte, la recomanació seria mantenir el ramat per més anys. Al final ja hi ha la infraestructura feta i això facilitaria també com que tingués un rendiment més positiu. I augmentar el número d'ovelles seria un altre dels casos en què podríem augmentar aquesta rendibilitat. I, moltes gràcies per ser-hi. Molt bé, moltíssimes gràcies. Insisteixo, ara que farem una breu presentació de comunicació, una meva Cristina aquí a la pàgina, després tancarem l'acte aquí físicament a l'Oriol Sala i a continuació, pel que es veu a l'estreaming, us passareu per representativament, d'acord? Del punt 4 i del bloc artic, però aquí ho tancarem amb aquestes dues presentacions, o amb aquesta presentació gràfica. Perfecto, vamos. Molt bé, jo faré una mica de presentar quina ha estat l'importància de comunicació en aquest cas de tot el projecte. Seré bastant breu, no dic que siguis una mica tant. Llavors, primer volia començar per la presència de xarxes, que és potser la que més pes ha tingut. Dins del projecte, nosaltres hem trobat les implicacions per part del projecte de l'àmbit de Trino Sala. S'han fet 150 publicacions del projecte i hem arribat a 42.600 persones des del gener d'aquest any fins al febrer i s'han fet
de 1.500 guardadors de revolució de tots aquests 3 minuts. Un exemple que és possiblement el que millor ha funcionat és tot aquest vídeo, on la Lourdes, que és tècnica i ens explicava una mica quines dietes seguien els animals que tenim a la granja. Aquest vídeo només el van veure quasi 100.000 persones i va tenir 12.540 reproduccions. Una publicació com aquesta que ha comportat que 32 persones seguien el perfil i quasi 400 interaccions, que això comporta tant missatges que s'han enviat amb aquest vídeo, que s'hagin compartit, que algú hagi comentat, que hagi donat m'agrada. Llavors, potser també el punt més fort de la comunicació, perquè hem canalitzat tot per aquí, juntament amb el Consell, que també ha anat fent com tota aquesta competició de través de xarxes. I també cal dir que ens hem alineat tant amb el Consell com amb les altres institucions per poder fer una comunicació conjunta. Pel que fa a la web, és on s'han analitzat tots els documents publicats que comentava el Toni, i som els 84 documents que ara mateix ja acumulen quasi 2.500 descàrregues, i durant aquest any, des del gener del 2025 fins al febrer del 2026, 7.200 persones han entrat a la web d'Interpineu, concretament als departaments del projecte d'ObiWeb, i d'aquestes, 7.200 visualitzacions, hi ha hagut 2.900 usuaris únics. Això què vol dir? Si jo entro 5 vegades a la web, només es comptabilitza una, o sigui, com a un usuari per pàgina. Hi ha hagut 2.900 persones que han entrat a l'apartat de la web d'ObiWeb. I pel que fa a mitjans, des del Consell, com nosaltres, hem emès 2 notes de premsa. La primera, que es va emetre quan va començar el projecte, i després també durant la fira. I d'altra banda, des del Petit. També han emès diverses notes de premsa durant les estades de Somiedo, i això ha comportat que hi hagi 58 aparicions a mitjans. Justament hi ha hagut 29 aparicions a escala estatal, el 50% clavat, i l'altre 50% ha estat aquí a escala autonòmica. Ho hem pogut desglossar una mica perquè ens fem una idea, i el 40%, una miqueta més, ha estat a premsa. Això vol dir que són mitjans que tenen presència tant en paper com a digital. El 32% ha estat només a mitjans que només tenen capacitat digital i per ser mitjans especialitzats. Hi ha hagut 19 aparicions. A la televisió hi ha hagut 11 aparicions que simbolitzen un 19%, i a la ràdio, que està més petita, hi ha hagut 4 aparicions que crec que han estat prou bé. I llavors, pel que fa a la comunicació, jo també d'aquí volia agrair el Consell per tota la disposició que hi ha hagut. I ara, com a última acció, la meva companya Ariadna us presentarà que ha estat una acció de comunicació que és l'Informació d'Opinió. Sí. Hola, bon dia. Jo em dic Ariadna, estic col·laborant amb el Departament de Comunicació de l'IRTA des de fa un anyet, sobretot duent a terme accions de transferència de cara a la societat, amb accions de divulgació científica com a tal. I entre aquestes accions va sorgir l'oportunitat de fer un còmic sobre ObiWeb, que és aquest, que ja el teniu i el podeu consultar, que han portat uns quants exemplars, que el que han volgut fer amb aquest projecte, igual que han fet amb altres dins de l'IRTA, és donar a conèixer la recerca científica pura i dura a través d'un contingut que fos palpable, que fos accessible i que estés destinat a un públic objectiu que vam estudiant. En aquest cas, el Dani va expressar que ells necessitaven comunicar-ho a un públic adolescent, entre uns 11-12 anys definits fins a uns 15 anys. Per això vam decidir que l'equip del Dani va decidir, juntament amb la Renata, amb la Neus i amb la Montserrat, que seria la millor forma de poder comunicar què és ObiWeb, amb quina tecnologia treballa, per a què serveix, una mica tot el que heu vist ja avui, de forma molt divulgativa, sintètica al final, perquè tampoc no podíem fer un còmic de 30 pàgines, que ja ens hagués agradat perquè material ne teníem de sobre. Però bueno, els exemples de la història de l'Ariadna i del Jordi, jo vaig entrar després que s'escollia aquest nom, no hi havia res de pensar-me. Que van a visitar els seus tiets que viuen aquí a la Vall d'Aran i que tenen el seu ramat d'ovelles, se dediquen a
la ramaderia, la pagesia i viuen en una masia. I ells que són de ciutats, de Barcelona, que no han anat mai al camp, més que visitar els seus tiets, passen allí uns quants dies. I en una d'aquestes passen per unes aventures i es troben a Noviwell, que és una ovella, que els explica com funciona tota aquesta tecnologia i els acompanya pel bosc a entendre una mica més per a què serveix aquest projecte, per què s'ha fet i quin és el seu objectiu. També el que hem volgut fer és recopilar una mica d'informació per a que després els alumnes dels instituts i els adolescents poguessin tenir una mica més d'informació sobre el projecte a la part del darrere en format de glossari i també en format una mica de què són aquestes tecnologies, com s'utilitzen, per què s'utilitzen i per què s'han fet. I dintre d'aquest marc, aquest còmic hem intentat fer un il·lustrador que es diu Manuel Pumpat, és un molt bon professional, en tot moment ha estat predisposat a incorporar millores dins del projecte, però la veritat és que donant-li 4 ajustos i 4 puntualitzacions ha arribat a mostrar i a plasmar-ho perfecte, tant l'ambient com la pròpia tecnologia com el que volien transmetre amb aquest còmic. I dintre de les accions de divulgació, aquesta tarda i demà farem diverses presentacions i activitats i mostrarem una mica també els resultats més de forma divulgativa als instituts sobre el còmic i sobre el projecte d'OBGOI. I res, que estiguéssiu informats, ho anirem penjant tot a les xarxes també, tant del Consell com de l'IRDE i de Pines, i us convidem a tots a que mireu, a que llegiu, a que us compartiu i a que compartiu també amb famílies. Gràcies. Bueno, només dir que iniciant un projecte en relació amb la redacta. La redacta marca per coneixereu si veureu que esteu a streaming, perquè tenim una desenvolució de vegades, i va venir un dia al mes de la Montserrat, que i al matí tenim idea de fer un còmic i va semblar que és genial, ho vam consultar el Rosari també, genial, el Formió, el vam discutir conjuntament, després vam mirar a veure quin il·lustrador trobàvem i jo crec que vam trobar un il·lustrador que té el resultat final. Està molt xulo i bueno, ara es pot fer de l'opinió. Bé, fins aquí acabaria jo ara vull donar la benvinguda a l'Oriol Sala, que és el que fa la clueta oficial de l'acte aquí a la sala del Consell. Després, els que esteu online o perquè veieu això gravat, us explicaré molt breument el web Pulsos i us deixaré dues gravacions del Web Pareix Vegades, del Pilar 4 i del Pilar 5, que estan ja preparades i que són molt interessants. Moltes gràcies, us deixo l'Oriol, que tanca la recta. Bueno, no me voy a extender gaire, també queda un poc en aquesta sala del que hi havia al començament. Vull agrair tot que s'ha vendut, també els que ens escolten a través del canal del Consell General d'Aran. Com ben sabeu, aquest ha estat un projecte que ja he finalitzat, on vull agrair especialment a tu i a l'Eric que hi han participat. Sense els centres d'investigació que hi ha al darrere, evidentment un projecte d'escalat no l'haguéssim pogut portar a terme el nostre territori. I cau carrer que ha d'estar positiu. Així, avui hem vist els informes, haurem aquest manual per poder implantar en diferents pobles que hagin el mateix pes que nosaltres. Pensi que cau carrer de Besull. Vostè me digui els espacios que jo he d'investir en el període d'estimar en el territori per aguantar la nostra per Vilamós, poder entrelaçar aquestes dues causes i aprofitar els avantatges que l'administració no fa en projectes d'una vegada, pensi que hi cau carrer positiu. Ja més, vull deixar clar, ja més, avui no té competència a cap ramader del territori, al contrari, el que volem és, avui tota aquesta ciència, tota aquesta investigació en darrere, que se pugui aplicar en benefici de la ramaderia extensiva, ja hem d'acabar, ara comença l'OBWeb.sol, amb gent o entitats que ja no col·laboraran, però envien de nous, com a per a Nansura,
que demuri que puguem treballar pendent aquests 3 anys de manera intensiva i que aquest projecte a l'un termini, com ens ha explicat els companys de Creda, pugui ser viable econòmicament, que hi ha la finalitat, que se des del propi Ajuntament i Josué capdavant us asseguri que tal serà i que demorem que d'ací uns anys hi hagi una família que pugui viure d'haver ramat, es torni a repetir, dar-vos les gràcies que avui hem dit, per la feina de tota la gent que ha col·laborat en aquest projecte que s'ha plasmat en aquest futur. Gràcies. El juny m'encabonat que m'apreta la gent. Que s'ha de demanar. El que, Toni, perdó? Moltes gràcies. Al total. M'acabem una mica... Permeteu-me que acabi explicant el primer consors molt ràpid. No sé, ja sí, no? De fet, jo ho he explicat durant la Jo ho he vist perquè aquests són títols. És el títol de l'Adorat Prosperes. L'Adorat Prosperes els títols ens quedaran nostres administracions locals, el Consell d'Altre, ens quedarem i incorporem en l'estructura i sabem quals socis aquest projecte que té també 5 pilars. El primer pilar de la torre animal, en aquest cas no és molt més senzill, hem d'acabar de donar aquesta informació de com gestionar el problema més pensat en la gestió per créixer. Segon, tecnologia, que és el que toca a mi més directament. Seguir treballant amb aquest variant virtual, com podem anar afinant, si podem fer servir per protegir biodiversitats, etc. Un bloc 3, que és la sostenibilitat, que porta els dos companys de sostenibilitat de l'IRTA, la companyia i la companyia, que han d'acabar d'afinar temes de l'anàlisi de cicle de vida, quines impactes són els incendis a la biodiversitat. Un bloc 4, que és el que entoma amb la natura, que seguim treballant a veure quin efecte estan tenint sobre les espècies que hi ha en aquest territori. I un 5è, que és comunicació, perquè seguirem explicant, publicant tant els resultats del meu consors com els premis de l'Europa, que no veixen moltíssima matèria, i poc a poc anirem desgranant i anirem explicant i anirem compartir. Això s'hauria de consors. Dit això, no sé si que tant colló hi ha això aquí, ara sí que manera amb tots els projectes molt de silenci perquè tanquem micros, perquè tenim 2 presentacions que faciliten molt poc, però les deixarem per la gent que està a l'altra banda, perquè quedin gravades. Un cop acabi aquestes presentacions, oficialment que hi ha un cop, són presentacions de 15 minuts de les coses i que en 30 minuts ho tindrem fet. Començarem amb el bloc 4, el que us deia abans de... Sí. Vale. Descartes no, 10 menos 4. Sí, 10 menos 4. Quant de ratet tenim fins allà? Fins a però està un rato ara. Sí, vols que quedem? Jo estic aquí al riu, en un d'estos hotels aquí de Festa. Sí, el pont, no? Sí, el que pont. Vale.
Que de Montomelillas, yo allá hace 3 euros, estaba sí, a ver. Mira. ¿Adecuado? Vale. La presentación de la persona, ¿eh? No, pero está ya. Vale, yo tengo ci sono le materie portate esattamente iguale che il disco che si è disabilità. Dico che le non è mies. No, no, di cui già si scopre così. No. Ja. Sì, sì, ma sono complicated che è qui. Non lo so. Més pare que passar a menjar. L'intentiu de castellà, està bé. Se veu molt poc. Se veu com brillant, perquè el contrast no està... I se deu sentir? Ja. Se me preguntaba eso. ¿Qué fue yo? Io precisando all'altura, lei fa. Vale. Vale. Pues anava a dir, mamales, a veure si tenen reunions. Se vaig anar a les reunions que després, de deixar les coses. Claro. Ja, estudieu anem a buscar. Vale, vale. Vale. Parlem bé, material d'estats? Vale. Els vaig a l'instructor i vaig a avisar si això. Sí, grabarà, està molt bé. No, però si se li premo... Aquests concepts ni... Perfecte. Doncs això, si tampoc no el dia, això per als fills. Una poca. Ahí sí, no pueden... Para com la cosa es comunica la intenció. Sí. Sí, primera idea de la sensació de
Y tenía esa visión hasta luego tampoco. No, però penso que realment. No, no, vale. No sé si escolta el microordinador. Per tant, en principi, ha sortit. Toni, això t'ho he dit abans, no? Això t'ho he dit, Sí. però ja està arreglat. És quan no se sentia el teu vídeo. Però no sé si això... Doncs ja deixem el igual. No ho sé. Ja he tanta informació ja no. L'Ària no t'ha posat. L'Ària no t'ha posat. Vale. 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 De fet, puc ensenyar més tard. Escolta, la presentació... Però ho puc fer. Vas escoltar? Uau, doncs ja ho paro. Espera, vaig a dir. Espera que es despedeixi, si no... Ah, vale. Sí queda algú. Ah, 6 persones, queden? Sí, penso que t'has de coma. Bueno, millor que vaig tenir aquí, que m'agreixés. I això, recordar que han lligat de les informes, aquí està la web, el projecte de contingut, i que tenim la web que Sí.